Ja, Momo, que entrarà a l'Ultimate, que és molt bona. El vida, company, és espectacular. Arriba també la Miss Fortuna. Company, està tirant pitjor. L'ofensiva toca per marxar-me, és boníssim. Impacte, quatre persones. La lluvia de bala. Arriben els seus companys. Pot intentar salvar-se. Li tenen el camp. I va, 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 Bon dia a tots i totes i benvinguts de nou aquí al Bixi per viure unes semifinals i demà unes finals de League of Legends que pinten molt i molt interessants. Sí? La veritat que feia un mes vam estar aquí per la final de Valorant i la semifinal. Vam passar molt i molt bé i també teníem ganes, no, de tornar amb la comunitat de LoL amb aquest format més llarg que de manera presencial. Estem aquí amb tots vosaltres i... Doncs això, no? Que esperem que us ho passeu molt i molt bé. Abans de començar, recordar sempre que tot això no seria possible sense els nostres patrocinadors, Òmnium, que organitza juntament amb nosaltres, i també amb el Bixi, que és el lloc on estem, BenQ, Inveron, Semic, Heron Esports, i també iBlue, el patrocinador de les nostres cadires, que si agafem el partner doncs la sortejarem. I Sil, com hem arribat fins aquí al Bixi? Explica'ns una mica d'on venim. Doncs arribem, tanquem aquest split de primera i estiu, un split que ens ha portat tant noves promeses com ens portava també grans clàssics, no? Com un dels protagonistes d'avui, que és aquest Gaming Barcelona, que sempre estan aquests play-offs, sempre compleixen, però parlem també de les noves promeses, que en aquest cas era Arang, sòlids com ningú durant tota la fase regular. Gaming Barcelona, que tenia que tornar d'una remuntada d'uns quarts de final molt, molt complexa, que l'aconseguien signar, i en general tenim una lliga molt apretada amb dos líders pràcticament indiscutits que han sigut SDK i Arang, i ara els toca defensar. Recordem, això només és el començament, perquè aquesta és la primera semifinal i aquesta tarda en tindrem una altra, on SDK també es tindrà que jugar el seu passi a la final després d'haver-se assegurat aquestes semifinals al Big 6 junt amb Arang. Així que podríem dir pràcticament que podem donar-li que són la campana. I ara sí que sí, anem ja a presentar quins seran els protagonistes d'aquesta primera semifinal derbi d'aquí de la regió de Barcelona. Així que aneu a conèixer tots i totes, anem. Que sonava la campana i començarem parlant d'Arang, un dels líders indiscutits d'aquesta fase regular, i començarem parlant del seu top laner, Luzde, Héctor, que ve des de la zona de València i és una de les menys pensants a la top lane. Amb tots vosaltres, Luzde! L'acompanya. En aquest cas no ens pot acompanyar de manera presencial, però és una de les ments pensants, el líder del draft i un dels líders de l'equip indiscutits des de la jungla. PMQ Pau des de Tarragona, conegut com el Draft King. PMQ! Uh!
Anem baixant, abandonem la jungla, ens acostem cap a la mid lane. Amb un nivell espectacular, vingut des de València, el diuen el nen prodigi. Nino, a la mid lane, Xomeka! Encapçalant la línia inferior, el tirador estrella del conjunt d'Arang, vingut des de Sant Just d'Esvern i capità de l'equip, Ivan Cristalay Lucena! I acompanyant-lo a la línia inferior, el seu company indiscutible, benvingut des d'Alacant, diuen que li agrada més la festa que un tonto un llapis, Rubén Cubrisco! I per part de Gaming Barcelona, després de quedar 10-8 a la fase regular, superar a Dreammakers 3-2 a les semifinals amb un reverse sweep històric a la top, tenim a Wixider, Rodrigo Castaño de Ciudad Real. Lo de Wixider és per despistar a l'enemic. Des de la jungla, Nepo, conegut com Álvaro, Nepo Muceno, de Màlaga. La millor frase per descriure'l és que és la que diu cada dia en contra el Discord. Nois, avui es guanya! A la mid, Javolando, Javier Zafra, també de Màlaga, és de l'Old School, de Gaming Barcelona, i el jugador que repeteix més petons i cors. Dade Carry, Aiden, conegut també com Max, de Barcelona. No li cal presentació perquè ja se la feia sol, només cal dir Free Max i apareix aficionats a les tier list. De Suport tenim a Kappa, Alejandro Casamayor, de Madrid. És la babysitter de Max i per tant el jugador amb més presència de tot l'equip. I com a suplent, Tava, a Canine Lover, que ja tots el coneixeu i no fa falta ni presentació. De Coach tenim a Mendip, que no l'hem tenim aquí, que ve de Barcelona i com a analista a Kitxero. I ara, que es quedin aquí baix els capitans jugadors, aneu cap als vostres ordinadors i li farem un parell de preguntes abans de començar els capitans. A veure com veuen aquesta primera semifinal del dia. Començarem amb Haran, que té millor setting tot teu, Sid. Doncs començar amb vosaltres. Veníeu practicant com a desconeguts, entrava una plaça assegurada, però us teníeu que guanyar la presència aquí al Vic C. Una temporada regular amb alguna que una altra petita lliscada, però en general molt, molt sòlida. Arribeu i us presentant davant d'un dels clàssics superconeguts, a més jugueu a casa seva. Com són aquestes primeres sensacions a l'escenari? Bueno, a veure, nosaltres des del principi de l'split hem tingut sempre la mateixa idea, que és guanyar, sigui el rival que sigui, intentar jugar el millor joc que podem, i bueno, sabem que és Gaming Barcelona, que és un equip mític de la Lliga, però bueno, entrem sense cap por, anirem a tope a guanyar i amb els ulls posats a la final de demà. Teniu la possibilitat de vindre més descansats, no teniu que jugar aquests quarts de final, sí que segurament els vau seguir des de casa, uns quarts de final en el cas dels vostres rivals molt apretats, amb un final de 2-3 favorable a Gaming Barcelona després de fer el reverse sweep amb la tercera partida. Veient això, tenint en compte el mental, tenint en compte que és un millor de 5, aquestes sensacions de cara al rival, com us veieu sòlids, creieu que ho podreu tancar ràpid, creieu que serà una sèrie llarga? Bueno, jo crec que al final tots els equips d'aquesta lliga, si estem aquí, significa que en qualsevol moment et poden donar un susto. Llavors jo crec que hem de fer esforços per no deixar ni un moment que ens puguin treure cap avantatge, intentar sempre ofegar-los al màxim i no deixar que s'aixequin, que ja han vist que ho han fet i ho poden tornar a fer. Ja, com a última pregunta, entreu amb un parche nou. De fet, entrava fa dos dies, calentet, recent sortit del forn. Pics molt claus, llegendes que porten molt de temps al joc que tornen a estar molt fortes. Podríem veure alguna sorpresa o creieu que hi haurà una mica més de drafteig clàssic? Bueno, a veure, no puc parlar massa d'això, però sí, jo crec que coses noves es veuran respecte a tot el que s'ha jugat a la Lliga
I bueno, jo crec que de cara a playoffs tots els equips intentem una mica preparar coses que ens afavoreixin i que sorprenguin, així que sí, jo crec que veurem draft especials. Doncs amb draft marcar la casa que ens deixen, moltes gràcies per les teves declaracions, Hobbs. Parlem ara amb el representant d'Aimin sí. Barcelona. Tenim per aquí a Max. La veritat que l'inici de la Lliga de Gaming Barcelona va ser potser una mica irregular, però a poc a poc us heu anat consolidant. Podem dir que arriben aquestes semifinals i aquesta final al millor moment de l'equip de la temporada o com ho sentiu vosaltres? Sí, i de llarg. Jo crec que venim molt preparats, venim a tope, crec que guanyarem amb contundència i crec que és una sèrie que dominarem des del principi. El tema presencial, com el porteu? Esteu preparats? Alguns heu jugat, altres no? Explica'ns una miqueta. Bueno, que jo sàpiga, només ha jugat un jugador a presencial abans i òbviament els primers nervis de la primera partida crec que són normals a tothom, inclús professionals, però crec que ens podem sobrepassar i estens, vull dir, l'atenció al final se'n va. I ja per acabar, una predicció d'aquesta sèrie, d'acord, realista. Perquè si és per tu segur que en dius 3-0, però realista què creus que passarà? A veure. Per mi és 3-0, jo diré 3-1, va, per fer únic, però per mi és un 3-0. Doncs ho veurem ara mateix, veig ja cap al teu lloc, això està a punt de començar, Sil, i nosaltres que passarem ja amb la nostra taula de càsters per començar ja aquest primer game que de ben segur teniu moltes i moltes ganes. Doncs efectivament, jo baixo a l'escenari a acompanyar i res, en breus que ja comencem el primer draft, sí, sí, moltíssima sí, sí. Canya, tot servit, així que no marxeu. A tope. Ah, que estem dins. Vale. Perdoneu, petits problemes, que hi ha una mica de delay, però sí, ja estem a dins amb tots vosaltres. Com bé comentàvem a l'escenari, ja som aquí a la taula de comentaristes. Jo sóc el Silv, que m'he encarregat de la presentació, acompanyat del Hobbs, que ara ens deixa per encarregar-se a preparar els segons partits. I m'acompanya aquí al meu costat amb la samarreta d'un dels protagonistes d'aquesta semifinal, el Canse, que feia temps que no estàvem junts. A veure, la veritat és que és el primer presencial en si, no? Ja ens vam conèixer a la LAN Party de Lleida, així que bueno, una experiència nova per mi. Com a tal, no? Amb gent al públic darrere, estàs escoltant la gent, els jugadors allà dalt, així que és una experiència bastant bona, a disfrutar-la, no? Efectivament, parlàvem, entrem en un patch totalment nou. Sí que és veritat que tenim aquí totes les dades de com van ser les semifinals, de quins pics podrien arribar a aparèixer, quines van ser les més consolidades. No trobarem res però, igual, clar, en el moment en què ja tens a la mà la situació de que tenim un mestre allí que ara mateix està trencadíssim, una Sivir que torna a estar fortíssima també dins del meta i altres pics que han tornat a aparèixer també, com la desaparició del Bolívar, que sobretot a los mitjans i alts s'ha notat moltíssim aquest nerfet, canvia el paradigma de la situació i canse, ens trobem una situació totalment diferent. I abans d'entrar en tot això, anem a parlar una miqueta dels sortejos que tenim en aquests dies, no? Lo que sortejarem tot. El primer de tots, un monitor que serà pel públic del dia de demà. Tot seguit tindrem un altre monitor per l'MVP. Després tenim una altra samarreta del Barça, que és també pel públic de demà. Tot seguit tindrem 3 DRPs pel públic de l'streaming, 2 per la gent que hi ha aquí, i després doncs, una cam Logitech per al públic del dia d'avui. Tots els productes que ens acompanyen, gràcies a tots els patrocinadors, sobretot al premi dels més grossos, que són aquests monitors especials per als esports electrònics que els patrocina BenQ amb la companyia de Zowie i que ens estaran acompanyant sobretot el dia de demà. Aquesta final que serà tot el resultat de l'split de primavera i estiu de la Lliga Llop de League of Legends, aquí a Game Esports Lleida, com us hem estat acompanyant fins ara. També tots els altres productes, òbviament, estan disponibles. També agrair al Barça per aquesta aportació a la samarreta que la tindreu disponible. I és que recordem que estem des del Big C, pràcticament paret en paret, porta en porta, amb els nois de Gaming Barcelona que estan aquí preparant-se els nous esprits i preparant les noves composicions. En general, es nota, es respira, ambient de competició, cansa, i es respira ambient d'esports electrònics. No, és que el millor és el presencial, 100%, sempre que ho pots aprofitar, un presencial és el millor. Estàs amb els teus companys al costat, sents un feeling, una adrenalina, amb la gent que tens allà al darrere, la gent animant-te, tot, és, ha de ser una adrenalina increïble, jo crec, pels jugadors. Òbviament hi ha els nervis, que és
el pitjor que et pot passar, però una vegada jo crec que se't vagin els nervis, ja està, és el millor. Efectivament, al final els nervis et poden passar una mala passada. També s'ha de recordar a tots aquests que ens seguiu des de casa. Seguim en la ruta pel partner. Si es aconsegueix el partner, automàticament passem a sortejar una de les cadires que tenim aquí darrere, recondicionades d'un dels principals patrocinadors de les Lligues d'Esports Lleida, que són els nois de iBlue. Així que no desaprofiteu, seguiu lluitant, compartiu, obriu amb segona pestanya, feu el que sigui perquè arribi la màxima quantitat de gent possible, que els senyors de Twitch facin tot el tema del partner una realitat i podeu portar millors presencials, millors lligues, millors competicions, ja en general, millor per tots vosaltres. I millors premis. I millors premis. Això també és un benefici bastant gran. Però bueno, ara sí que sí, parlant d'aquesta semifinal, la primera del dia d'avui entre Gaming Barcelona i els nois de Haran, que justament els presentàveu vosaltres. Tot seguit, a la tarda, tindrem els nois de SDK contra Família Iogurt, que venien a donar la sorpresa després de guanyar a Next Level, que tornaven a quedar-se a quarts. Uns playoffs que s'estan quedant molt bonics. La primera, com bé dèiem, un reverse sweep històric, un 3-2. I després Família Iogurt, que ningú donava un sol euro per ells, donaven aquest 3-0. O sigui, ningú s'esperava un 3-0 i han donat un 3-0. Així que bueno, anem a comentar, si vols, una miqueta d'aquesta partida que tindrem, bueno, d'aquesta primera semifinal. I és que aquí t'ho anava a dir també, perquè estem parlant de dos equips que quan estàvem fent una mica ja tirant de meroteca, quan fèiem aquest programa de pràcticament inici d'Split, tercera, quarta jornada de la primera volta, parlàvem de tier list, de primeres sensacions, parlàvem de que Família Iogurt molt presumiblement es quedaria fora i de fet els col·locava en una situació bastant baixa a la taulatura. Ara en ISDK sí que és veritat que complien. Dreammakers, que a priori tindrien que haver estat aquí, es quedaven fora i és que en Barcelona eren els encarregats d'enviar-los al carrer i es col·locaven des d'aquesta cinquena, sisena posició que els col·locàvem nosaltres. Sí que és veritat que sempre compliu aquesta fase de quarts de playoff els de Game Barcelona, sempre arribant, però ningú els col·locava en aquestes semifinals. Semifinals també. Sí, les dues que han jugat és veritat, també. Les dues que han arribat sí que és veritat. I parlant d'un Dreammakers que havien vingut d'una situació de quarts de final, ha sigut una lluita històrica, una lluita de tradicions. Game Barcelona sempre arriba a semifinals, Dreammakers cada cop que arriba a quarts normalment arriba a la final. No s'ha complert en aquest cas. Gaming Barcelona, que han sigut els artífics de tota la situació. Estem veient també els àrbitres que estan acabant de preparar, si esteu veient amb tots nosaltres, una mica tot el plantejament, tota la situació de les partides, i en breus podrem començar a parlar. El que sí que jo crec que hem d'anar-hi entrant en previsió de que el draft pugui saltar, però en qualsevol moment, és la situació actual del joc. Parlàvem de Sibir i de Master Yi. Dos pics, que o bé els vaneses o bé els piqueses. Recordem, si ho estàs veient des de casa, no veuràs Anila, va sortir amb l'últim parche, però no ha passat el temps suficient perquè es pugui jugar aquestes finals. Són dues setmanes normalment que és d'espera per al nivell competitiu, perquè els jugadors s'adaptin al campió, puguin veure quines builds i tot el que més al tema de competitiu, no? Llavors, això, com tu deies, no estarà el nou campió, però sí que hi ha molts canvis, o sigui, molts bufejos, molts nerfejos, campions que aquest últim parche estaven 100% manejats o piquejats, no ho estaran. Literalment, jo diria que n'hi apareixeran, que són les estadístiques que ens han enviat. Així que, i després, amb aquest nou parche, veurem campions que a nivell competitiu, a lo millor, veus, una vegada, i era una vegada molt puntual. A lo millor també podria ser aquest Udyr, que sí que ha sortit a nivell competitiu, però es va deixar de tornar a jugar. Mira. I després, doncs, podria tornar. I ara, doncs, entrem ja en aquesta fase de pics i bans. Tenim els nois de Gaming Barcelona a la part esquerra del mapa, Blue Side, Haran, que ho farà justament amb aquest Red Side. Comencen la fase de pics i bans. Doncs aquests primers bans per part de Gaming Barcelona que han sigut aquesta Irelia, aquesta Gwen, per part dels nois de Haran, doncs aquesta Seraphine. Bueno, bans que ja s'han vist durant tot l'split gairebé, no? Per part de Haran, aquesta Irelia, aquesta Gwen, de part de doncs aquesta Seraphine, no? Un pic que pot ser per a tres línies, com tant al carril central com al carril inferior o suport, o sigui que és una variable molt gran. Zeri també es quedarà fora, un campió que ha tingut molts canvis també a nivell general, no? Jugava primer amb una ull, després amb una altra, llavors, bueno, de moment aquesta campiona que es quedarà totalment fora, l'últim ban de la primera rotació per part dels nois de Game Barcelona, serà aquesta Chaya, Crystalite, que no veurà un dels seus millors AD carries, la veritat, i després doncs veurem aquest últim ban de la primera rotació per part dels nois de Haran.
En general desapareixen dos pics molt forts del parche actual, és aquesta Irelia i aquesta Zeri, segueixen estant molt contundents, sobretot la Zeri, des dels últims canvis que han fet i les preferències dels jugadors al més alt nivell, que és aquesta situació de buscar aquesta preferència del Kraken Slayer, de l'arc escut immortal i aquesta classe de situacions, una mica en prèvia, abans de les botes i tot, pots buscar aquest ítem ràpid. Doncs personatges com la Zeri, amb un dash, o personatges també com podrien arribar a aparèixer, a veure's, com aquest cas podria aparèixer també la Caixa, que està bastant contundent i té un pick ratio i un win ratio bastant alts, podrien arribar a ser una de les sorpreses que es podrien col·locar damunt de la taula. Camille, que també desapareix, un dels duelistes que millor parats han sortit de l'últim parche, que recordem, apareixen els canvis. Karma, que apareixia com a primera opció per Game Barcelona i parlàvem de que tornaven llegendes, de que Sibir estava molt forta, ara no ho ha dubtat. No hi ha dubtat directament, justament abans també estava comentant el tema de Sibir i tot això, que és un campió que hauran de jugar per ella, així que de moment aquesta Sibir, i ojito aquí, el pic que ens acaben d'ensenyar és una indirecta, aquest Blitzcrank, però bueno, com dèiem, no? També surt aquest torn al carril superior i ojito, que també surt aquesta escena amb aquesta Shyvana, campions que també s'estan veient al competitiu. Shyvana torna a la top lane més recurrent, ha sortit de la jungla, se'n va al carril superior. Senna, podríem tenir un Senna Karma a la bot lane i Karma de carry, o podria també ser fet flex pick, perdó, a les altres dues línies. O sigui, no es dubta, però sí que podria ser i acaben tancant amb aquest Trander la primera rotació de picks. T'he de dir, amb els canvis estadístics que s'han portat a l'escull anticonjuris de la Sibir, potser no m'agrada gaire, no?, que optis per aquest tipus de personatges que saps que tenen dues habilitats molt clares que són molt contundents, tant l'enrut de l'escena, en aquest cas la Q de la Karma, que te'ls pots treure del damunt amb relativa facilitat amb l'escut, a més de guanyar moltíssim més mana pel tema dels impactes. Bé, ens comentaves, torna aquesta Shyvana a top lane, cíclic, estem parlant de potser fa 3 temporades, Shyvana juga moltíssim a la top lane, després va tornar a sortir el buffo aquest estrany dels Drakes, que Shyvana tenia més buffo i va tornar cap a la jungla, i ara el torna cap a la zona superior. Sí que és veritat que amb l'abraç demoníac, un dels ítems que a més fort han pagat durant tota aquesta fase regular i els últims 3 parches, ara mateix Shyvana està trencadíssima en el moment en què el buildeja. Trundle, molt bona resposta per intentar nerfejar tota la utilitat de la Shyvana en mode drac, ja que li treus la majoria de les estadístiques, i el que veiem és que segueixen eliminant picks clau. Zilean, que se'n va fora, Tamkins també, Kanse, estem veient un plantejament de draft molt sòlid i molt clar en aquesta primera partida. Sí, sí, els dos equips ho tenen claríssim, segurament s'hagin estudiat entre ells i han dit, vale, hem de manejar això 100%, podrem optar per aquestes coses de primera rotació i de més, abans d'entrar en aquests dos últims bans, com han sigut el cas, i segurament el plantejament dels dos equips doncs, ho tenen més que clar. De moment, Lissandra també, que es quedava fora, els hi queda encara aquest segon ban per part dels nois de Gaming Barcelona, serà finalment aquest Nautilus on Cube és un jugador de Nautilus molt i molt bot, s'ha vist durant tot l'split, la veritat. I doncs ara entrem ja amb aquest pick dels nois de Haran, abans de que li deixin el last pick, veurem quin personatge tenen l'opció tant del support, que seria molt estrany, o del mid laner, així que bueno, finalment serà Pike. Aquest Pyke Sibir, Pyke no sé si es veu gaire, però és un campió que sí que jugava abans a nivell que s'han vist a Haile Sang i jugadors professionals i tal, però a més a l'amateur no es veu gaire. I ara doncs entrem amb aquests últims dos picks dels nois de Gaming Barcelona, que no sé què no piquen, és tu del Pyke. No li va malament perquè Cup al final és un suport molt agressiu, amb Nautilus està molt còmode i a més és un pick que està molt i molt fort ara mateix al meta regular, et permet al nivell 3 fer uns all-ins amb relativa facilitat i en el moment que apareixen aquests primers ítems de defensa com podrien ser les botes, pots denegar la majoria del mal que et puguin intentar plantejar, així que per contrapart tenim un Pyke molt agressiu, amb un stun molt contundent i que et pot netejar una teamfight i solet a partir del segon ítem. Així que en general crec que amb Cup un suport agressiu, com hem vist fins ara amb Arang, funciona molt i molt bé. Tenken amb dos males bèsties que espera, hi ha a Barcelona. Espera. Viego, Set. Espera, Viego, Set. Aquest Set, que ja no se'l veia, i ara tens tres opcions. Carril superior, carril central, o d'ADC support, en aquest cas. Així que veurem aquest flex pick, perquè pot ser Ui. Molt traicionera, que podríem dir-ho així. Ui. I ensenyen aquesta a Kali, tindrem el Showmaker ensenyant show. S'ha tret la Kali, acabem i tanquem ja aquesta primera fase d'Epics i Bans de la primera semifinal entre els nois de Gaming Barcelona i els nois de Haran amb Pics, que de moment
aquest set, estem veient que anirà al carril central abans de Ja Volando, un pic que no se'l veu gaire perquè normalment juga Max de control, així que el veurem com ho fa, no, realment, perquè si normalment tens un playstyle de Max de control i tot això, si ara mateix et donen un set, jo crec que no estàs molt en comfort zone, però escolta, és un campió que a priori pots tenir molta utilitat i és molt ofensiu, també molt defensiu, depèn de la bull que facis, però estàs contra una Akali, en aquest cas. El problema principal és que Akali és un dels picks que més agrada Showmaker. A més, és un pic que té moltíssima mobilitat, a partir del nivell 3 té moltíssim kill potential i un set que tindrà que jugar molt bé l'UW per intentar delimitar al màxim el mal que et pugui executar l'Akali, i tenim un 50-50 de línia al mig. Set, com es fica per davant, serà molt difícil per l'Akali pugui plantejar-li una baixada o una contrarresposta, tres quartes parts del mateix. En aquest cas, a més, Ja Volando passaria encara pitjor, perquè recordem que si set al nivell 11-12 no arriba en solvència, es queda molt i molt per darrere i pràcticament fora de la partida. Shyvana, que també serà importantíssima, m'agrada molt el combo de Luzde i Permeco, en aquest cas comptant amb aquest Trundle, que seria el principal problema per Luzde, en el moment en què es buildegés aquest tank actiu per poder intentar evitar qualsevol tipus d'entrada, però en general estem veient que ho té molt i molt clar Gaming Barcelona, una composició de pics, de caçada esclau, tens moltíssimes eines per emportar-te per davant el que l'agafis, però potser a nivells de teamfight, amb la crida del déu de la forja, també el subyugar del Trundle, la casa de Cristal, en aquest cas amb la Sivir, i a més tens un plantejament una mica més fàcil. No són composicions fàcils de part dels dos equips, que en general sí que és veritat que Gaming Barcelona potser ho té un palet més simple, un palet més fàcil per arribar-hi. Bueno, també hem de veure les sensacions que tenen els nois, recordem que molts d'ells no s'han pujat mai un stage, així que veurem les sensacions que tenen amb aquesta primera partida, l'aire que agafen de confiança o si els nervis encara poden passar factura. I recordem també que tenim aquests 3 minuts de delay, així que bueno, continuarem parlant una miqueta. Bueno, jungla, Viego, campió que segueix estant així a mitges fort. També podríem parlar, bueno, ja hem parlat de la Shyvana i tot això, però clar, a baix tenim Karma amb Senna. O sigui, és pràcticament similar a jugar-te'l amb una Seraphine. Sí, és molt similar, sobretot suposo que buscaràs que Kappa aconsegueixi la màxima quantitat d'animals possibles. Tens dues opcions, buscar una build de letalitat o buscar una build de carry pur, en aquest cas intentant prioritzar el caçador de Krakens, per intentar buscar un execute ràpid. Caçador de Krakens, que també veurem en mans de Crystal Eye, serà molt important la quantitat d'animals de Kappa i la facilitat que tingui per recollir-les, perquè recordem que Anse, que a més rang guanyis contra una Sivir, que el Ricochet és una habilitat recta, que no té que impactar o que tens que estar a prop dels minions, i el llançament del Chakram, tot i que té molta distància, també va a línia recta, més fàcil ho tindràs per guanyar-li els trades a una Bolden que a priori et tindria que patir, sobretot per aquest pike que és melee. Bueno, clar, bàsicament Karma Senna, una botlane full pokeage, no? Estaran sempre molestant, més a nivell 1, no? A part que, bueno, a no ser que aquest pike doncs vagi amb el ganxo, que a priori hauria d'anar amb aquesta habilitat del nivell 1, doncs bàsicament has de jugar molt i molt bé aquest pokeig, perquè al mínim error d'estar desposicionat t'aniràs al carrer 100%, serà aquí el fàcil a sobre per la botlane de Haran, i aquí que jo crec que els de la botlane de Haran, justament Crystal IQ, que buscaran aquestes agressivitats on, bueno, venen a pokejar, nosaltres podem anar intentament a mossegar, i després doncs els nois de, perquè lo que deia, no? Aiden i Kappa, una botlane que també els hem vist bastant, s'hauran de comunicar moltíssim a l'hora de saber si va anar a pokejar, l'altre també haurà d'anar a pokejar, i el mateix els nois de Haran. O sigui, aquí una de les principals, un dels principals punts que serà la victòria de la Bolden en aquest cas, serà la comunicació entre els dos. Sobretot duel destacat Ja Volando Xomeca, sobretot, per què ho diem? Per un fet molt clau. Si Set es fica per davant i pot començar a plantejar rotacions amb un Heart Engage amb Set a línia inferior i fiques per davant Karma Senna, la partida la tens guanyada, pràcticament. Les prioritats de línies. Tens tots els canons, tens la prioritat de línia, per contrapart, si ho fa Showmaker i pot entrar a netejar amb uns picks que són majoritàriament bastant febles, sobretot Senna, que és molt, molt endeble a un full engage, a una full caçada de part de Kali, se t'acaba la partida aquí. Se t'apaguen totes les llums i se t'ha acabat. I també ara mirant una mica el carril central, picks, que els tenim justament aquí, no estem veient, per exemple, ni Aris, sí que estem veient Akali, per exemple, però no estem veient Aris, Azirs
o John Skorky, per exemple, ara que està totalment mort al meta. Es veu que l'han matat, així que de moment comença aquesta semifinal ja, 50 segonets, els nois de Gaming Barcelona que feien aquest stack, que justament doncs, els nois de Harang feien aquests 5 puntes, i nosaltres, que ara sí que sí, comencen tranquils, eh? Aquest guard, sobretot al carril inferior per part dels nois de Harang, super important. Efectivament, i tot i que no ho sembli, perquè sembla ser que l'arena del Big C s'ha callat una miqueta, ja hi som a dintre, a l'esquerda de l'invocador. Ja comença aquesta primera partida de la semifinal, veurem quins dels dos equips se poden portar per davant. I ara sí, que es comença a sentir els ànims dels equips, i parlant del conjunt de la campana, ojo, perquè podria intentar buscar alguna acció inicial a la línia inferior. Doncs sembla aquí que el jungla, en aquest cas Trundle, comença el buff vermell totalment sol. Els dos són que ara queda el camp a baix i l'esquita aquí perquè ja comença una miqueta a l'intercanvi sobre Cristal·la i que s'acaba doncs, una mica agressiu. I també estem veient aquí a Karma i en aquest cas com està castigant, això és el que ha de fer la pot de Barcelona, ja del Lluc, que ja comença amb aquests traves, Wixider amb aquesta segona, que és la campió, i aquí també, arriba el ganxo de Cuba, la trave, totalment favorable, als nois que faran, però clar, Cristal·la, que es menjava el damatge de capa, marxarà molt tocat, i ara, doncs, de moment, la pressió que la tira totalment gratuïta, el Lluc, molt clar, l'execució per la Amy Barcelona, molt ben plantejada, sabent que el nivell 1 són més contundents, no passa vol en el conjunt d'Arangues, que els nens de la campana tindran que es prendre una miqueta per tindre els cursos disponibles, sobretot Cube amb aquest pike, en quan tingui ja l'estun amb el Noca, podrà plantejar d'una altra forma tots els tres a la línia inferior, serà que la Sena estigui que tranquil·litza una miqueta per part de la línia superior. Trades, que ja esperàvem veure, al final Wixider té uns trades bastant complicats per davant, tenint en compte que té un Ornn que aguanta molt i amb el combo al nivell 3 té una barbaritat de mal, i tres quartes parts del mateix, eh? Et comentava el duel destacat, era aquest Havolando. Espera, que arriba el ganxo i com sobre cap a tirar aquest flash instantani, però clar, Cristal·la, i també estan arribant els dos jungles. Nepo no ha vist a Pemku, estan pegant-se totalment de gratis, però finalment l'acció que marxarà, arribaven els dos jungles, el flash cap a que no sé, la primera sang que se l'emporta Cristal·la. L'avantatge que comença per els nois de Harang, aquest gang, de moment Cube, clar, sabent que Kappa no tenia disponible flash, i ojo, aquí Nepo, que podia ser casat, està arribant Showmaker, també Nepo amb problemes a l'hora d'escapar-se amb aquesta W, Pilar, que és boníssim, podria arribar un altre Klil, de moment el flash de Nepo, que és bo, no flashejaran els nois de Harang, acció moguda, i doncs bueno. Primera kill a baix amb molta acció ja. Una primera sang signada per Cube, que tirava aquesta centella per posicionar-se de forma adelantada, tirar aquest no cap a Mastun, que comentàvem al principi, i emportar-se d'aquesta forma la vida de capa del suport, que no podria seguir intentant plantejar la situació. Per contrapart, molt mala sort ha tingut realment en aquest cas Nepo, que arribava al moment que Penku també volia aparèixer per a la línia inferior, se li complicava moltíssim el ganquets, perquè al final, davant del pilar del Trundle, que et condiciona molt el posicionament, et quedes molt i molt tocat i tens que saltar-hi cap enrere, i s'ha aprofitat molt bé d'això, ara ben sonar la campana de la primera kill de la partida. Bueno, perdó que talli, si el fa arribar el gank al carril central, es pot salvar Havolando, el flash que és superbo per esquivar-se el ganxo de Cube, arribava tothom, per matar aquí a Havolando, encara que jo crec que també s'hagués salvat, no? Tens l'escut de la W i això haguessi fet que l'acció no acabessi amb kill. Molt difícil de matar també amb aquests primers nivells d'aquest set, no tens damage, no és com, no està tanque, no? Però costa bastant i els traves al carrer superior, doncs l'UZT, la línia totalment tranquil·la i gratuïta. Doncs Wixider, que ho està passant, ara sí, el nom com ben dica, està sent totalment Wixider perquè no pot jugar tranquil la línia, i l'Urde, que vaquejarà amb gairebé 20 minions de diferència, i li està pujejant i estaquejant les waves molt i molt bé, aquí l'Urde. Bueno, Wixider, fins que no tingui l'abraç demoníac, no és un perill real. Sí que és veritat, recordem que l'abraç demoníac retorna aproximadament al 2%, si no recordo malament, de la teva vida en mala pell, així que tens que intentar buscar una mica aquest
Primer ítem tanc, després saltar cap a l'hores demoníac i acabar a tancar el plantejament de la teva build d'una altra forma, salta cap enrere, ojo, perquè segueixen buscant els càstigs inicials, però la Karma no pot castigar-hi gaire més. Al cap i a la fi estem veient Cristal·la i Cub, que aquest primer assassinat càncer els dona moltíssima aire a la Midlane, a Kali, que també porta moltíssim avantatge a Creep Score, també en general un plantejament de partida sòlid per part dels nens de la campana. Sí, de moment a baix també, que estan posejant bastant bé l'olejada els nois de Haran, Cube també buscant l'agressivitat, com estàvem dient, puja al nivell 4, ganxa de Cube, que és bastant bo, l'estunt també que arribaran, però no hi ha el damat suficient. Aiden, que marxarà tranquil·líssimament de la jugada, arriba Nepo, gan que podria ser efectiu, disposen del flash, només Cristal·la i Cube, que podria estar en problemes. Ojo, no arriba el Cristal·la, arriba també el reforços, de l'estunt bastant bo, però l'escut és increïble per escapar-se la jugada. Podria tirar, els nois de Haran s'emporten aquí el Cristal·la, Nepo no disposa d'aquest flash, però s'hauria escapar de la jugada, li estan baixant la vida, també li arriba l'Ignite, es salva per un tip, però ara arriba el Shoemaker, no salva de la jugada, arriba el TP per part d'aquest set, però jo crec que el dive hauria de ser totalment instantani, l'Stun Shot, i marxa del dive totalment gratuït, el TP de moment que no està servint de res, la W de set, la jugada totalment beneficiosa als nois de Haran, dive, i ho estan pagant bastant bé amb aquesta agressivitat, la botlane de Haran. Però què li està passant a Gaming Barcelona? Arriba la rotació de, en aquest cas, Javolando. Arriba molt tardia, s'emportava una doble càlica. Això són notícies no dolentes. Espera. Terribles, crida del déu de la força que arriba també. Wicksider, que a més ho està passant molt i molt malament. L'ús de que té moltíssima solvència als trades. Que se'n va cap al pou. 0-4. Dos kills en mans de Kali. Orn, que es treu el solo bolo. Cance, 2-0-2, Sibir també. Sí, bueno, està una mica buguejant lo de l'Orn. M'agradaria veure la diferència d'Orn global ara mateix entre els dos equips, perquè jo crec que hauria d'estar rondant sobre els 4.000, 5.000 ja, bueno, no, tampoc tant, però no, uns 3.000, 4.000 sí. 4.000 sí que... no és una diferència bastant gran, aquests primers nivells sí, òbviament, perquè estan els primers objectius, no?, com tant els Drags i després els Heraldos, que en aquestes rotacions seran superimportants. Tens a Cube, que rotarà rapidíssim amb aquest Pike. Veurem també si Kappa voldrà rotar en aquestes jugades. I Cristal·la, doncs, de moment, que comença amb 2-0-2, o sigui, gairebé 100% de kill participation. I aquí Shoemaker, doncs, amb aquestes dues kills, també totalment tranquil·líssim. Li està fent la cobertura aquí, Javolando, al buff vermell, treurà una miqueta de visió Pemku, i s'intentaran fer el primer drag els nois. Dejaran, o no, perquè marxa aquest Trundle de la zona, no, vale, torna a incorporar-se. I està rotant a sobre la seva botlane, així que... No ho hem comentat gaire, però que important està sent la presència de Pemku a aquests primers nivells. Sempre arriba al punt dels reforços, sempre arriba al punt de poder castigar, sempre guanya molt de temps i spacing amb els pilars. Estan sent, en general, un jungle que tot inari... Bueno. No, és que amb un susto, no? Es quedarà amb un susto, però espera, que no sé si es volen girar. Està arribant Pemku per darrere, ho sap cap al pilar, que és bastant bo, disposa del flash. Acaba flashejant Gank, molt i molt bo, i Ward, perquè acaba estirant el flash de Kappa, del super, en aquest cas, és una escena que és de paper. O sigui, la pròxima jugada a un pilar i estàs totalment mort. Així que, de moment, la botlane de Gaming Barcelona, que ho està passant molt i molt malament. Tio, que es ficava sota la torreta, la neteja d'olejada de moment d'Aiden. Sota torre, que és bastant bona, recollirà algunes almes més Kappa aquí, totalment gratuït. I Cube, que està agressiu, no, està boig. Efectivament, parlàvem, el draft, suport molt agressiu, suport amb moltíssima capacitat de mal, suport que li queden bé els picks tan agressius, tant cap endavant, tant intentaré buscar la caçada. Per contrapart, crec que Kappa ho està plantejant bastant malament. A l'enrut de Sena té bastant menys cooldown que l'escut de la Sibir, no li està forçant l'escut, no està fent sentir incòmode la Sibir, obligant-li a jugar una mica més cap enrere. Sí que és veritat que els trades individuals a les Voldens, sempre, almenys fins a arribar als nivells, bueno, de transició de l'Erdi Mid Game, nivells 10-11, tindrien que ser favorables pels nois de Gaming Barcelona, però clar, tens una Sibir 2-0-2, et treu 11 grips de diferència, Cube, que està molt i molt còmode buscant les agressives, Pemku, que està sent clau a l'hora de respondre a qualsevol tipus de càstig que vol plantejar Gaming Barcelona als nois d'Arang, i en general deixant la Polden del conjunt de Gaming Barcelona molt enradarida. Sí que és veritat que per contrapart, Cance, s'ha dit, Javolando aguantant molt bé la forma davant d'una Kali que et porta dos kills d'avantatge, que ja té les botes de penetració màgica i que està buscant ja el segon ítem, que molt presumiblement podria aparèixer una flama fosca.
Sí, de moment, com tu bé deies, no? Havelando aguantant la línia totalment tranquil. De dalt també Wicksider, que ho està fent bé. L'únic que jo crec que el trade d'abans, on l'ús de s'emportar la solo bolo, ha sigut una jugada massa arriscada i sabent que no crec que la guanyessis. I de moment aquí les rotacions, ojito, que ja estan els nois de Harak netejant totalment la jungla de la part inferior dels nois de Game in Barcelona. Tenen visió, posaran just a... I ojito aquí Havelando, que es vol calentar el trade, que és totalment beneficiós al midlaner de Game in Barcelona. Li treu una miqueta de línies i ojito cap a que es posa a guardejar. Veurà Cube, el trade li agafarà un almeta més. Lo que no sap és que està l'Epo. Arriba l'Stun, pot arribar el Diego, però el flash també. Flash per flash, Cube que salva de la jugada, finalment. I aquí, amb aquest heraldo de Diego, veurem on el vol intentar utilitzar el jungla de Gaming Barcelona. Ara ho estem veient, que s'han calmat una mica les aigües. No li favoreix tant una partida tranquil·la? 4.000 d'or, 4.000 d'or de diferència. Vale, ja ho tenim solucionat, ja tenim les vostres pantalles. Gràcies, realització, com sempre, espectacular, rere la pantalla, acompanyant-nos jornada a jornada. I tornant una mica al que dèiem de la partida, no li favoreix tampoc tant ara que la partida es calmi. No vols que l'escena vagi escalant amb tranquil·litat, no vols que aquesta sensació d'incomoditat constant del set es desapareixi, dilueixi, sobretot vols aprofitar-te al màxim del Trundle, que sabem que l'early medium del Trundle és la zona més dolça pel rei dels trolls, i que al final, a mesura que es vagi avançant cap al late game, si no comences a bufejar-te a intentar buscar moltíssim avantatge de cara a les... Bueno, perdó, que talla, arriba el ganxo de Kiyo. Arriba capa, que podria acabar caient Cristoloi, que s'emporta la seva tercera kill. I ojito a Aiden, que es calenta el ganxo de club, que és totalment dolent. Però bueno, li serveix per donar-li un altre kill al seu de carry. Cristoloi, que està on fire, 3-0-2 al marcador per ell. Està engegadíssim la de carry, eh? Us prometo que quan deia que no... Hi ha tres minuts de delay. Us prometo que quan ha dit que no els hi valia la pena relaxar la partida, això no ha sigut res, ha sigut fruta de casualitat, eh? Ho hem vist que ha saltat de cop. Ojito, bueno, Aiden, que es vol calentar una miqueta amb Crystal Eye, però l'escut que no et salva d'aquest root. I ojito, Showmaker, que li arriba per darrere la W, que és bona, Javier, que li dona l'estiu en el trailer, podria ser total beneficiosa. Té ultimate encara, l'ultimate de capa, que arribava també, arribaven els seus companys per netejar-li una miqueta la línia i tinguin la pressió per poder tirar aquest primer Aldo, que caurà molt al carril central. Pemeku, que també, després d'aquest vermell, es voldria intentar doncs anar al carril central. També està arribant, que ho podríem tenir acció al carril central, tres paquetes, també arriba el TPN, perquè podria estar en problemes de gir en els nois de Game in Barcelona, però no acaba. Arriba la cava, arribarà sobre el drac, caben amb la vida del top laner, cava, que seria el segon Havelando, que també podria acabar caient. 4 kills, disposa encara d'aquest shield, veurem si... Se la tanqueja! Se la tanqueja, s'emporta la seva vida. Aiden també, que està tanquejant. Aquí Showmaker, que es queda a un hit cube. Veurem, Aiden, que pegues igual que una velleta petita. Va, finalment, va, amb la Q cargada, s'emporta la primera kill pels nois de Game in Barcelona. Ja són 6.000 d'or de diferència, gairebé. Aquesta jugada has tirat un heraldo que et podria haver sentenciat gairebé la partida. Pues bueno. I a sobre que estaràs, s'emporta totes les plaques. Està bé, no? Vull dir, l'or, nivell 11, no tens el primer item complet, que és aquesta gira de foc solar, i t'has tancat a 4 tower hits, com ho veus? Bastant balance, bastant balance. I a sobre, no és broma, que quan veníem cap aquí, jo els deia als nois, quina serà la primera ànima que sortirà al primer mapa? Tots, bueno, infernal, jo, ben. Serà de ben. És de ben, efectivament, així que m'he tirat el triple. I de moment, que bueno, la diferència ara mateix d'or i tot, doncs els nois de Haran, que poden lluitar per tots els objectius que vulguin, jo crec que els nois de Game Barcelona haurien de trepitjar una mica el freno i anar més pel late game, i això, si Haran també ho accelera una mica més, podran tancar la partida al seu favor. Així que de moment aquests minuts podrien ser claus, sobretot amb els següents objectius que surtin de la partida, tant aquests dracs i tot. I ojito aquí, Wicksider, que encara ha d'escalar una miqueta amb els ítems. Ha entrat, bueno, s'ha tirat cap a sobre. Té l'última disponible, l'execució! Showmaker és ara mateix en stop a bord, realització, si ens podeu realitzar una mica la temperatura d'assassinats i de més que la tenim bugejada. A mi m'han deixat, sordo, eh? Per aquí al darrere, els nois de Haran, hi ha una kill i sembla... No sé, m'han deixat sordo, però bueno, al cap ja la fes afició, i això és una de les coses que tenim aquí al presencial, que és increïble. I bueno, doncs els nois ara sí de Haran, 7.000 d'or de diferència, una diferència molt vasta. Els nois de Game Barcelona, que haurien d'intentar doncs, escalar,
no pegarse, clar. Regalar objectius i ja el que sigui, el que Déu vulguis. També recordem que Gaming Barcelona és un equip de rematades. A priori. O sigui, això és el seu, la seva zona de confort. A priori ho comentàvem al draft. Bueno. És un draft que a priori és sòlid per tu, té la doble activa, s'ho intentarà treure, aquí l'ús de que es tindrà que acabar. Arriba la cabra. Tira la crida del Déu de la Força, molt bé, ja volant ara mateix. Arriba TP, Xomeca. Xomeca, que té ganes, té fam de sang, acerta amb el xuric, amb l'entrer, pràcticament tot, ojo! L'uva doble que no era suficient, però intentaré buscar la caça, ara mateix s'emportarà la vida. Deja volando, Xomeca Macali, l'ús que s'emportava també, en aquest cas, el tirador Aiden de Gaming Barcelona, que se'n va directe cap al Pou, cap al Nepo, moria, per intentar limitar el mal actiu a la zona de la mid lane, salten cap enrere, la torreta Cacao, club que buscava l'ofensiva directa, Cristalalla, moltíssima solvència als trades, segona estructura pels nois d'Aran, sona la campana a l'estadi, al Vixe, a l'arena, i ho estem dient, 1-14, domini absolut, i el que et volia comentar, Cancés, parlàvem, a priori, que Gaming Barcelona té una composició més fàcil d'executar. Però clar, si et comences a morir des del minut 1, ho passes molt malament. A veure, també les jugades que han buscat Haran han sigut molt bones, no? Contrarrestaven, bueno, començaven els dos jungles, no? A la part superior del mapa, baixaven. Quan es trobaven a baix, es podrien jurar els nois de Haran, molt bé, després de que Kappa no tingués el flash, han anat jugant sobre aquestes característiques de tu estàs a la part superior, sabent que tu estàs a la part superior, també baixaré, tenim un matchup més favorable a l'early game, així que això ho han aprofitat moltíssim els nois de Jara, i com estem veient, el resultat global ja són de 1.000 de diferència. Els nois de Gaming Barcelona va augmentant i està sent una miqueta insalvable. Ara mateix ho està passant molt malament aquesta Sivana. De fet, és que no podem veure ara mateix avui, sisplau, realització, si ens escolteu, reinicieu un momentet la taula de builds, perquè m'agradaria veure si ja té el demònic amb barbes, en aquest cas la Sivana o encara no compta amb ell, i veure també com d'alentada està la build de la Kali, que s'han portat un fotimer d'assassinats, segurament els dos ítems ja els deu de tindre, ja deu d'haver fet aquest protocinturon Hextex into Flama Fosca i deu d'estar buscant a l'Hores Demoníac per acabar de tancar aquesta core build, i a la línia superior l'ús de 3/4 parts del mateix, l'ús de que recordem ara mateix és nivell 12, moltes gràcies, realització 6-0-1. Encara no s'ha completat el segon ítem, potser va buscant directament pels mini-ítems l'abraç demoníac de segon ítem Canse, que ho podríem veure ara mateix amb una Kali 6-0-1, et va molt i molt bé, a més et fa off-tank automàticament, i podríem veure la Sivir, que ja compta amb el caçador de Krakens, el Vall de la Mort, segurament aquest caçador de Krakens, que quan sigui nivell 13 a l'Urde, millorarà a un ítem que fa molt, molt de mal, que no sé si és el Vengador de Krakens, com es diu l'ítem millorat, ara mateix no hi caic. Melou, si estàs al xat, sisplau, il·lumina'ns. Però en general estem veient, Canse, que aquesta partida potser que en Barcelona té que buscar o donar la sorpresa salvatge o plantejar el segon game ja. Doncs de moment surt aquest tercer drac de la partida, que com bé dèiem era animat de ben, no sé si els nois de Gaming Barcelona el volen lluitar, jo crec que és totalment impossible, i ojito aquí que Javolando podria ser caçat, l'ús de que tampoc s'incorporarà, ja que Wicksider està doncs pussejant la línia, així que volen intentar anar per aquesta torreta del carril central, netejar-la, però clar, en aquest cas aquí PMQ que pot emportar-se totalment gratuïtament el drac, perquè no tindrà ningú que li vagi a robar. A més, saben que Nepo està per la part superior. Ojito, Showmaker està calentíssim. Està més calent que la Nova. Es vol anar per aquest skill. Sap que ho pot fer. Sap que pot començar a fer el baile i entrar-hi totalment gratuït amb aquesta ultimate. De moment, el drac, el tercer, que entrarà a favor dels nois de Haran. Tercer drac, estan a punt d'ànima. Punt d'ànima de drac, efectivament, Gaming Barcelona necessiten despertar, plantejar alguna caça de sòlida, sobretot damunt d'aquesta Sivir, Cristalai no pot estar tan i tan còmode, però és que ara mateix t'estan netejant, fins i tot la teva pròpia jungla, és molt difícil de contestar-ho. Punt d'ànima de drac, un trundle molt còmode, 1-0-6 amb el trinxador diví ja a les seves mans, la Kali, que ara mateix va caçarà, veurem amb quin ítem surt, presumiblement ítem complet, 161 de creep score, 6-0-1, els ítems que estem veient. Rabadon. Ja es tindria que ser, bueno, no, Flama Fosca, és que arriba a ser Rabadon i amb aixecu de cop i fot un mortal aquí en directe. A més, Ornn, que compta ja amb l'escut glaçat, que sempre són molt males notícies, sobretot a carats de carris, perquè els delimita molt i el Viego no podrà disfrutar d'aquesta velocitat d'impactes que li donaria aquest trinxador diví,
I és que ara mateix Javolando, que t'has aparegut, Gaming Barcelona, tinc que intentar buscar un planteig de càstigs, d'intentar buscar una caçadeta, de buscar que Cristalai i Showmaker els hi donin un shutdown, que mateix, sobretot Showmaker, és molt golós. I a partir d'aquí plantes una recuperació. Recordem que estem en un minutatge a partida que quan com et quedis en un 3 contra 5 amb els objectius clau del conjunt rival fora, t'emportes el Nashor i pots recuperar moltíssim la distància de l'hora mateix. Sí, de moment els nois de Haaland que ja estan plantejant la visió total d'aquest Nashor, els nois de Barcelona saben que no poden fer res, li netegen totalment la jungla, Wicksider que s'apropava però no pot fer res, tirar la penya de visió. Nepo haurà d'anar amb molt cuidado. Ojito aquí que arribarà aquest Nashor. Els nois deixaran que s'ho poden intentar pensar. Veurem si finalment doncs volen anar per l'objectiu o no. La torreta, el carril superior de tier 1 acabarà caient. Ha tardat moltíssim. I ojito aquí Wicksider. Està arribant Cube també per la zona. Capa traient la visió. Finalment anirà full letalitat, no? Amb aquesta aguja sombria. Efectivament, és el que comentava una mica, no? Pots plantejar o full letalitat o intentar plantejar una altra forma. Tres quartes parts del mateix per capa, que comentaven que podia jugar tant de carry neutral com de full letality. En aquest cas sí que és veritat que tenen en compte tot l'avantatge que té el teu equip. M'hauria agradat que Cube optés per una build una mica més agressiva, buscant aquest Dractar de primer ítem per intentar buscar les deletejades. La visió és més important sabent que tens una mica més d'avantatge. També pot ser, sí. I Senna, en aquesta contrapart, fixa't tu que eren 0-4-0, potser l'escena letalitat no m'agrada tant. Potser busques una mica més aquest ADC més clàssic per intentar buscar els càstigs, però clar, en el moment en què veus l'escut glaçat, el cor glaçat ja a l'altre costat, ja pues, per aquest vas a fer el caça de Kraken. No? És que si et fas ara mateix de carril i no letalitat, jo crec que serà una treja. Bueno. Els nois deixaran que es calenten. Comença aquest Nashor al minut 21-50. El Nashor que cau poc a poc, amb bona lletra, però no sé si els nois de Gaming Barcelona volen saber alguna cosa ja una miqueta de visió, però clar, no ho estan veient, no ho saben, així que serà Nashor totalment gratuït per els nois de Haaland. Arriba ara Nepo, però no pot fer res, objectiu totalment gratuït per els nois de Haaland, i els nois de Gaming Barcelona doncs hauran de continuar i continuar trepitjant cap a dalt. Cada vegada la costa és més elevada. I ara doncs, amb aquest Nashor hauran d'intentar aprofitar-ho. 2.44 de Baró Nashor, ara mateix poden buscar la següent estructura per començar a capitalitzar aquest or després del següent backup. Imagino que el tercer ítem de la Sibir serà en aquest cas aquest fulla infinita. Ja està buscant el tallacures, en aquest cas el Trundle, per buscar moltíssima solvència. Estem veient que apareixeran uns Onias en mans de Showmaker. Si ja el tens que matar, mata'l dues vegades pràcticament. I és que les presents estan sent molt sòlides. Moltíssimes diferències. Amb un League of Legends accelerat i Ujo Kanze, que comença aquí la caçaria. És just el damage, que és totalment bo l'última. Sortirà a sobre. El dive que és increïble. Cap a que en el trencacors de Nepo. No és del tot bo perquè no acaba la vida del suport. La partida que es podria acabar aquí. Cristalet que se porta l'alt d'aquí. Cabra arriba. I això podria ser CG. Els nois amb aquest Nashor podrien acabar la partida, acaben amb aquest inhibidor, la partida que hauria d'acabar aquí, els nois de Haaland, que podrien emportar-se de la primera semifinal, la torreta de Nexo, que cau la primera, els nois de Haaland s'emportaran aquest primer mapa. Wicksider que intenta fer la èpica, el Nexo que està caient, acaben amb el Nexo, la primera victòria que és per Haaland. Haaland que fa sonar la campana de manera figurada. Ei, què és això? Bar! Ara sí, ja està, tranquils, era baitejada. Realització que estan una mica trapelles avui. Comentàvem, Haaland que feien sonar la campana, no només de manera figurada, sinó també de manera presencial, aquesta campaneta en perseguirà aquesta nit. I s'ha de dir, jo crec que Showmaker no toca la Cali en el que li queda d'eliminatòria. 7-0-1. Bueno, veurem els següents drafts. Jo crec que seran superimportants per veure què poden plantejar, no, els nois de Gaming Barcelona veient tot això. Jo gairebé m'he quedat sense veu ara amb aquesta partida. M'ha sorprès, de totes formes, perquè no crec que el plantejament des del draft de Gaming Barcelona fos dolent. No, és que no era dolent. O sigui, crec que l'execució ha tardat o... Hi ha hagut altres coses diferents. Hi ha hagut una cosa que es diu Cube, una altra cosa que es diu Pemeco, i una altra cosa que és una baralla que a priori té que sortir bé, t'arriba el jungler rival en el pitjor moment possible, Nepo s'ha quedat totalment fora i a partir d'aquí ha sigut efecte bola de neu. Sí, jo crec que ha sigut aquesta mala sort que t'ha acompanyat al principi, com ho remontes després, l'ús de et fa el solo bola dalt en una situació en què Wicksider sap que no es té que barallar, a la Milden Javolando aguantava molt bé, però és que clar, si et baixa la calissa t'emporta dos assassinats.
què li dius? Doncs no res. Et disfrutes d'una cari 2-0 al minut 8-10 de la partida i a partir d'aquí ha sigut un efecte bola de neu on Showmaker cada cop anava ballant amb més i més solvència. Clar, en el moment en què ja tens la flama fosca és pràcticament impossible que t'emportis el trade. En general, Canser, Gaming Barcelona, que tindrà que replantejar una miqueta les coses de cara al següent draft. Doncs sí, ja ho veurem després de la petita pausa que farem, Silf. Tornem després. Fins ara. Pregunta't mai què hauria passat si cap de nosaltres hagués estudiat en català. Jo vaig començar l'escola sense haver parlat mai català. Hi havia molts alumnes que no el feien servir al nostre entorn habitual. Però després d'anys de classes, no n'hi havia cap que sortís de l'aula sense saber-lo. Si no fos per l'escola catalana, segurament no l'hauria après mai. Això no ho coneix. Momo, que entrarà a l'Ultimate, que és molt bon, el vida, companyes espectacular, arriba també la Miss Fortuna. Company, està tirant l'ofensiva tot el rato, el Charm és boníssim, impacte 4 persones, la lluvia de bales també. Arriba el company, pot intentar salvar-se, li tenen exam. Va, Bueno, ja tornem a estar aquí amb tots vosaltres després d'aquest primer game que s'ha acabat amb victòria per Harang. Arrencarem amb el segon. L'equip de Gaming Barcelona, que ja es va trobar en aquesta situació en els quarts de final, van començar perdent el primer game, van perdre també el segon i després va venir la remuntada. Així que Campro, podem dir que estan una mica a la seva salsa. Sí, vull dir, en cap moment està doncs, la sèrie decantada perquè hem vist molts reverse sweeps, no? Però sí que començar guanyant doncs, és important i sobretot en presencial. I bueno, tinc tots els equips que han reposat una miqueta, han anat a prendre l'aire entre cometes, no? Perquè fa molta calor. Però sí, a veure com encara anarà aquesta segona partida. Per cert, ara farem un sorteig aquí per la gent que està al presencial dels primers 10 obrets de Riot Points del cap de setmana, però a part també ja ens ha arribat el jersei del Barça d'Esports, que és justament un altre sorteig que tindrem demà per tota la gent que ens acompanya al gran final aquí al Bixi, eh? Sí. A mi és un escut que personalment m'agrada bastant, eh? Sí, no? I ara amb l'arribada de Lewandowski, que diuen que ja és oficial, bueno, es va fent gran al club. I a més justament també els tenim aquí al Bixi, que juguen les jornades de la LVP des d'aquí. I bueno, és que tenim a 10 metres, vull dir, gran detall de la gent del Barça, un petó i molts ànims per ells també. Sí, i a part del sorteig aquest de la samarreta, teníem els deures en Riot Punch. Bueno, quan ens sortegem? Ens fem en tot el cap de setmana uns... 50 en tot el cap de setmana, 20 per la gent de casa i 30 per la gent d'aquí del Bixi, i aquests de moment que aniran per la gent del Bixi. Us hem donat uns números a l'arribar i bueno, a veure qui és l'afortunat en aquest primer sorteig, però és que a part d'aquest tindrem també sorteig de la càmera avui a la tarda. Uau. En la segona semifinal, sorteig d'una superpantalla. T'ajudo? Sí. A veure, t'ensenyem? Aquest de BenQ, del patrocinador que tenim per aquí del presencial, la veritat que hi ha molts i molts sortejos, així que seguiu-nos aquest cap de setmana, que serà molt i molt intens. Bueno, a veure si... Ep, ja tenim partida. Anem a tope. Sí, estem en pics i bans, veiem aquest band de Dirilia que ja han fet abans els de Game Barcelona, no la volen veure a mans de Showmaker. Manegen també Serafin, que l'han manejat abans. De fet... L'equip de Harang ha manejat Serafin, Zeri,
i el tercer vegada se m'escapa, no sé què... De Serafín tenim una data per guiar a les xuletes i és que ha aparegut a tots els games de quarts de final. Només ha jugat un cop, però en els altres set games va estar banejada i, sens dubte, en aquests play-offs de moment està sent el personatge que està tenint més incidència en els bans, perquè realment jugat només ha sigut un game. Sí, els equips estan molt, molt còmodes amb Serafín. Em sembla el tercer ban era Camille, que sabem que a Wixider doncs, li agrada molt, molt jugar-la. I la Xaia l'han banejat, no? Gaming Barcelona, també, el primer sí, game? Sí, diré que sí. Mm. La Gwen també, no sé... Després del nerv i tal no s'ha vist tant, però Gaming Barcelona que no la vol veure. I veurem a veure el first pick, bueno, l'últim ban de Hanang, i el first pick de Gaming Barcelona, que abans flexejaven aquesta Karma, i l'enviaven a bot, a veure si ho repeteixen i l'envien una altra línia o prioritzen una altra cosa. Mateixos bans de Harang, veurem el first pick de... Ojito. Ojito el Brizcan, eh? Ganchito de Gilito. Avui tenim a capa, però podria ser, finalment no, serà la Karma que assegura ja Gaming Barcelona. Un pick que al final de Blue Side de primeres està molt i molt bé i que pots flexejar. Sí, podríem tenir un calc, no?, del draft de la primera partida amb Sibirorn. A veure si Harang ho manté, vull dir, si guanyes, vull dir, jo crec que l'equip que guanya no té per què canviar si a sobre els bancs i l'ordre de pick són els mateixos. Game Barcelona, a veure amb aquesta Karma on l'envien, si han de canviar alguna cosa del pla de partida, perquè la primera no els hi ha anat massa bé i no han tingut masses finestres, no?, per endur-se la victòria. Per cert, Orn, 80% de win rate també als quarts de final, un personatge que jo crec que aquí el Big Sida no tindrà molta i molt d'importància, acaba en Rapidim, ha funcionat en el primer game, perquè no ha de funcionar en aquest segon, i Gaming Barcelona que directament assegura el NAR per anar contra l'Ontalus. De què et sembla això a tu com a top laner, Campro? Potser millor que la Shyvana, perquè veiem que early l'Orn tenia avantatge tant de CS, la solo killejat, la Shyvana que no ha funcionat massa en contestació a l'Orn. El NAR jo crec que sí que tindrà prior, tens més teamfight, més presència, i l'escena que l'ha jugat abans Kappa, que els va estar castigant, no?, per aquest pai que tornen a repetir l'equip de Harang. No sé si la Karma estan jugant amb el flex encara, la podrien enviar encara a mid, la vam veure abans de Havolando alguna partida a la Lliga, i comença la segona fase d'abans, a veure què treuen. Anem a veure Harang, que és amb el que comença finalment l'Oriana, un pic també molt segur per Havolando, que amb aquest NAR pot encaixar molt i molt bé, i no la tocarà en aquest game, i ràpidament van de Gali, que en la primer game amb el de Showmaker ha sigut sens dubte el tret diferencial. Sí, però bueno, crec que sí que tenia... S'ha menjat com el counterpick del set mid, que no sé, a mi personalment m'ha sorprès. No la vol veure perquè ha romejat molt bé a bot, s'han dut kills, ha fet un snowball molt i molt bo aquesta Kali, en general tot l'equip de Harang. Torna a manejar la Lissandra, que jo abans m'he pensat que volien treure la Katarina Angle, no? Sabem que Showmaker és OTP, però optaven per la Kali, no?, en la primera partida. Aquesta segona no comptaran amb aquest campió. Veurem a veure què piquegen. Suposo que es guardaran el last pick per al mid. Jo aquí suposo que ha de ser el jungla, jo crec. Sí, hauria de ser així, jo crec també. Li han tret el Trundle, que havia funcionat bastant bé. I anem a veure, no?, què decideix fer finalment el jungla de Hanak. 3 segons que té per decidir serà aquest Wukong. Que, bueno, bastant bé, no? A mi m'agrada el moment com s'està muntant la composició. Sí, per entrar una mica més d'engage i follow-up a la cabra de l'Orn, a l'ulti de la Cibers, que també és molt, molt i molt bona en fights, ensenyant el risk en tots els integrants de l'equip de Gaming Barcelona en la fase de picks i bans. Gragas, em sembla, jo suposo que serà per la jungla, ja amb el NAR piquejat, i veurem a veure què blind piqueja Havolando mid, si s'emporten la Karma o piquegen un hipercarry, no?, per Aiden. No estaria malament portar la Karma a mid, i que, com bé dius, Aiden és amb aquest hipercarry, però Zeri, que és un personatge que li agrada molt estar fora, veurem què és el que acaben fent. Set, que l'ha jugat també justament abans, no? Sí, el jugava a mid, vull dir, ara el factor sorpresa ja no el tens, a sobre que el blind piqueja, vull dir, el mid ara pot piquejar el que vulgui
contra aquest set, suposo que piquejaran un mag de control amb rang, no? Un Víctor, una Zoe, no sé, hi ha moltes coses obertes i que poden abusar d'aquest set, al final... La Zoe per les caçades està bastant bé, no? Ja sabem el mític combo, arriba a la pompa de la Zoe, te'n vas a dormir, cabra, pot entrar també el Kukong ràpidament amb la ulti, per què no el pinxito de cap, per tant, enganxa bastant bé el midlaner a l'equip de Harang, i a l'altra banda, bueno, veurem com funciona, no? El que sí que estic veient és que repeteixen bastant xam respecte al primer game, sobretot Harang. Sí, potser és el que tenen entrenat, amb el que se senten còmode. Al final, ara estava... Ojito, passarà, no passarà? Set bot, Carme Amir? Sí, és que jo al principi, en la primera partida, em pensava que seria això. No, que ho han canviat al final. No se la juguen, no. A mi Aiden amb un AP a bot, em xafa una miqueta. Se la juguen? No se la juguen? No ho sabem, 5 segons. 4, 3, jo suposo, es quedarà així. Iden amb 7, quants cops haurà jugat 7 a la seva vida? Clar, no sé, el draftejar... entenc que la Karma Mid contra la Zoe doncs, li pot lluitar la prio i que no remegi la Zoe. A top jo crec que hauria de tenir prioritat el Nar contra l'Orn, l'hauria d'intentar abusar tot el que puguin. I veurem, a veure com ho executa Game Barcelona ara amb una setup bastant semblant, no? Canviant un parell de campions, a veure com... A veure com va, si tenen més sort. A tots els que esteu aquí al presencial, recordar-vos dues coses. Primer, el més important, sorteig, que farem ara mateix, a veure qui s'emporta els primers 10 eurets del dia. I després, també, sisplau, menjar i beguda no es pot portar de fora, s'ha de consumir aquí el Vixi, així que respectem-ho, sisplau, respectem-ho, ho diem pel micro i així ho pot escoltar tothom, eh? Ara ja esteu avisats. Esteu atent al xat que ja us anem avisant dels sortejos que anem fent. Que la partida està a punt de començar, estan ja en pantalla de càrrega i queda el plànol aquest, el de l'escenari, és molt i molt, molt i molt maco amb els... Amb la copa? No anem parlant massa, no, de la copa? No, a veure, els que ens seguiu de manera més habitual ja la va veure el Valor, en aquest cas en vermell. Avui la tenim en groc pel League of Legends. Veurem qui l'aixeca, no? A tu, que òbviament com a capità de CDK t'encantaria, però poden passar d'aquí a demà a les 8, no? De la nit, veurem a quina hora acabem moltes i moltes coses. Gent del presencial, ara saber el sorteig, ara us direm qui és el guanyador, la maquineta de les 140 bolletes, a veure quin número tria. L'últim cop que estàvem aquí vaig dir, digue'm un número, Laia. Va dir el seu. Li va tocar amb ella i va haver una mica de caos. I tirem ja compte enrere, me diuen, o sigui, això va ràpid. Vinga, va. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i a veure, realització, quin número em diu? 97, està per aquí el número 97, a començar a mirar els tíquets, 97, 97. En capità de Valorant de Gaming els vol. Així que si no apareix, me sembla que se'ls queda a ell. Error, 97, el tenim, estem mirant, vale, si no el tornem a tirar, si està fora fent qualsevol cosa, castigat, sancionat. Error. Ai, no tenim guanyador de moment. No tenim guanyador. Algú li apareix. Número 97. Liandra, que espavilem. Número 97. Els tornem a sortejar. Vinga, va. No arriba, Campru? No. Ui. Vale, realització, tornem a tirar compte enrere, vinga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i a veure... No es mouen, mou de numerets. 30. Ah, 131, perdó, 131. 131, passi. 131. No. T'estan gravant? No. Vale, no.
Pues és algú pròxim a SDK, perquè per aquí diuen que està molt i molt a prop. Els hem de tornar a sortejar, sembla. Error. Error. Rerol. Realització, tornem a tirar. Segurament és d'un DCDK que no està aquí, au. Per no venir a veure els companys castigats sense Riot Points. Esperem? Què? Estem en partida, després. Vinga. Pues anem cap a dins. Anem cap a dins, anem cap a dins, anem cap a dins. Tots animar. A veure la gent de Harang. I la gent de Gaming Barcelona. No hi ha molt d'ànims, tio, no hi ha molt d'ànims. El matí costa, no hi ha tantes ganes. Ara que ens pinxaran ràpidament la partida, després doncs que tornarem a sortejar 10 euros en Riot Points, ens ho hem perdut fins i tot una mica, no hi ha hagut res d'acció, això sí, en aquest primer minut, Campro, i bueno, finalment, Aiden, set. Javolando Carlos. Sí, Set, que bueno, pues farmejarà la línia de bot com pugui. Contra una Ciber ho pot tenir una miqueta difícil. A més, el Pike també té molta mobilitat. I veurem, a veure, comencen els dos jugadors per la part de top. Vull dir que els dos acabaran a bot, que jo crec que si en tornarà a haver acció. I veurem a veure com es desenvolupa, no? Sí, veurem, a veure, sobretot, qui és el que decideixen fer, no, els jungles en aquests primers compassos de partida, sobretot això és el que vull veure, no? Com funciona aquesta escena amb Set. Sembla que de moment està intentant aprofitar i agafar una mica de puix, respectant bastant tant CUP com Cristalei. Sí, Gragas jungla que, pues, era ara més habitual a top, no? Amb el First Strike. A la jungla no, bueno, no en treus tant potser tant rendiment amb l'or, vull dir, has de ganquejar, pues, per poder treure profit a la runa. Veiem a top que, pues, Wixider, que doncs tindrà pressió sobre aquest Ornn, però no es pot confiar perquè tots sabem el mal que té l'Ornn, però sí, en principi la pressió que l'hauré de tenir al Nar, i estem ja veient que... Què et sembla l'Ornn de l'ús de tu com a gran jugador d'Ornn? T'agrada, no? T'agrada, la veritat, que mecànicament és molt bo. Aquest personatge que havíem dit està sent molt i molt important al llarg de tots els play-offs de la Lliga Iop, i en el dia d'avui, de moment, també els jungles que ja comencen a arribar a aquesta part inferior del mapa. Veurem quin és el primer que decideix actuar. Sembla que els dos volen anar cap al cangrejo i realment cap línia té prioritat, eh? Serà un contra un. Sí, estan intentant lluitar els dos la prioritat. Sembla que el Gras ha arribat abans, ha esquipejat tots un campament, em sembla, els dels Picus. I se'l queda, eh? Se'l queda Gragas. Sí, jo diria que se'l queda Gragas, que té pressió... Bueno, ara s'està movent ja, no? Ja està bé. Anirà a la part de top. I és el que comentaves de l'ús, vull dir, aquest que tema amb aquest campió, a bot. No. És difícil matar un Set, tot i que ja sabem que no té rango, no? Hauria de... Amb la W al final tens molta supervivència, i si tens el flash jab, jo crec que és difícil que et puguin caçar de moment. Sí. I el que comentava de l'Ornn de l'Ulde, vull dir, la confiança que té de que el piqueix en Cegas a la primera rotació és perquè, doncs, se sent molt còmode, el veuen molt fort, tots sabem l'escalat que té, vull dir, molts equips, no sé si... Jo diria que després de Seraphim potser Ornn deu ser del més jugat, els equips el juguen, i estem aquí ja el crank de top, que se l'ha fet Wukong, i el de part de baix, doncs, que se l'ha fet Gragas, més jugalat ara aquesta primera partida. I a veure on hi haurà la foto. I aquí tens datos, Camus, aquí tens datos, que tu com analista segur que t'agrada més que a mi. Anem a veure, perquè arribava l'habilitat de Jomeca damunt de Javolando per enviar-lo a dormir, però encara no hi ha mal suficient per buscar un intercanvi satisfactori. Aiden, aquí que busca amb l'intercanvi contra la bot rival, havia potser jugat una mica massa arriscat, però tampoc podria castigar de cap manera Harang Esports. I a veure, perquè de moment Nepo ja ha vaguejat, per tant, aquest primer ítem i hauria de tenir l'avantatge si busca el counter gank a la part superior, que és de moment cap on està en aquest Wukong, però poques opcions tens d'encaixar, i de fet l'ús de que vol marxar cap a comprar. Els equips que estan limitant, doncs, a posejar, veiem que la volent de Game Barcelona ha posejat i està recalejant. I a top, doncs, bueno, l'or que es pot, doncs, muntar, no?, els teus ítems, no és que va callar.
ficar-li molta pressió a aquest Narc, que s'ha quedat tocat. Té bé per tornar a línia, si volgués. Té algú com per dalt, vull dir que ha d'estar... Al final no va caixar l'Uzde, que crec que va caixar més que res per manar, perquè David sí que estava molt, sí, i molt bé, ha comprat directament des de línia també. Aprofitant que tenen la presència del Club Jungla a la part superior de Pemeco, doncs podries aprofitar i encara es puja alguna wave més. Imagina, jo crec, Wixider, que potser el poden dir vaja, perquè directament està vacajant. Estava perdut. Allà a mig, Haolando. Que castiga, volen col·lapsar, Haolando se passarà a frenar, arriba Cub, que bé que ho fa, és un que arriba, també el ganxo verd, que s'ha quedat a la Perlotes, finalment. El suport de Haaland contesta també, això sí, Gaming Barcelona, amb el primer Dragstick de la partida. Sí, suposo que Haolando volia acabar de posejar la línia, tenia la seguretat que tenia el Kunga fent un objectiu, però està bastant avançat, tot i que fallava la pompa Showmaker, però el ganxo de Kunga molt encertat amb aquest pai que li flasejava i Haolando pues, que moria sense tindre temps a reaccionar per tirar aquest flash. I bueno, anava més, Pucup, ho hem perdut la imatge, però de nou que cargava el Pinchito per intentar castigar, com se nota, si t'agrada jugar a Paiko, no? Sí. Perquè la veritat que és un personatge que les seves mecàniques te dona a innovar i a inventar bastant i és molt i molt divertit de jugar, i a més, clar, si damunt estàs guanyant els games, doncs ja t'ho passes encara millor. Els dos jungles que arriben a la part inferior, però per fer el mateix va queixar, perquè la wave aquesta ara mateix no es pot... No incita el gang. No. I Pike és, jo crec que només és per uns privilegiats o que pot treure algun jung. Si el veus a Postele jugant Pike? No massa. Simplement perquè és que has de ser molt encertat per apoyar o portar algú a l'equip, doncs has d'estar encertat amb els ganxos, amb les ultis també has de tenir entrant al moment que toqui, perquè amb una estona et mata, vull dir, i no portes ni escuts, ni velocitat, ni res a la de carry, vull dir, és un suport molt, molt independent. Està molt bé amb la parella amb la Sivir, perquè la Sivir, doncs, és bastant autosuficient, no?, amb el kit d'habilitats que té, que et pot parar una habilitat, no?, amb l'escut que té, regenera manà, neteja... Ojito, perquè hem vist el Showmaker, però ho vol intentar de totes maneres, està encara molta vida a Wixider, ve per darrere Nepo, anem a veure el 2 contra 2 també, comença a rotar la Karma i també rota el Wukong, arriba la cabra, impacta damunt d'aquest Grogas, està molt com, mare meva, el mal, arribarà la kill, veurem si sí o si no, sembla que sí, se l'emporta l'Ulte, arriba també Wixider amb tot, amb aquest de ganar, però acaba sobrevivint, ens canvien la càmera a mid, perquè Haolando també estava en zona de perill, estava Gubi, també estava Wukong a dalt, s'acaba salvant tothom, però de nou la jugada és positiva per Haaland, Campru. Sí, flatejava molt bé vull dir, l'intent del Gragas del contragant jo crec que era bo. No sé si esperava, perquè els clics que ha fet la Zoe cap a dalt han sigut molt bons. Gastaven ja tots els summoners. Al final, Wixider, que per molt poc no podia acabar amb la vida de l'Uzde, que es transformava, però no podia ajudar a salvar, no?, la vida del seu company. En època entrava bé amb l'ulti, però no podia acabar de tirar sota torre a l'or. Ja, no? Només li ha fet un hit de torre, crec, i si, com bé dius, si el barril impactava bé, doncs segurament hagués canviat les tornes en aquesta petita trifulca que hem tingut. De moment, Haaland, gairebé dos cas, bueno, de fet, dos cas ara mateix per endavant, molt bé en aquest early game. Sí, i ja estem veient, doncs, a Showmaker, doncs, que participant en totes les kills que hi ha, 100% de kill participation, només hi ha hagut dos kills, però ja veiem molt, molt proactiu la Zoe, aporta molt a l'equip, a la mobilitat aquesta que té, i un kill per l'On, que ja s'ha acabat el mític, el primer en la partida en acabar-se, vull dir, molt i molt còmode aquest l'Ulte una vegada més amb l'On. I estem veient ja que estan guardejant el bot, no sé, encara queda un minut i mig per sortir el break, però ara ja està per aquí la zona. I mira la visió ja adelantada que té Haaland, té un ping a la jungla de Nepo, saben en tot moment on està. La Karma que intentava moure's, però no aconseguien res. A veure qui baix, perquè Nepo està traient el cap, eh? Sí, a veure com acaba això, perquè també està el Gragas de la Gun, mentre està l'intercanvi a Outsider, que ho prova damunt de l'Uzde, però serà difícil que puguis acabar amb la vida del top laner de Haaland. Li gasta tot el grup d'habilitat, el desgasta bastant, però no arriba al mal suficient. I m'agrada la posició de Nepo, anem a veure
supera un O'Haran perquè ja baixa el Wukong, ja baixa també Showmaker, i aquí que tindrem Liadaku, que va cap endavant, anem a veure, intentarà caçar algú, no s'esperen a Gragas, que està bloquejant algú, algú netejarà, no sembla, arriba el Ruth també, Aiden, ho fa molt i molt bé, però és que era d'un 4 contra 2, no vol anar cap endavant, Haran, que no veu la jugada clara. Bé, aquí al final game, persones reconeixen que no podies fer gaire i que bé, també Nepo va caixant a l'arbus, no? Si et casen estàs mort, però si acabes fent el Houdini és una gran satisfacció. Sí, a més, l'intent aquest a bot, si arribes a sortir bé, tens l'Heraldo, vols plaques amb aquesta Sivir, vull dir, aquí vols més còmode de ser la Sivir i la Zoe, l'Orn el deixen en una illa dalt que sobre aguanta molt bé aquest Nar i està tot preparat ara per fer doncs, aquest primer anem a veure, perquè també de moment la jugada no arriba a més i ara no volen fer perquè mereix aquest drac d'oceà i jo crec que serà molt prioritari per l'equip de Haran i a veure ara perquè la tira cap enrere o anar cap endavant cap, l'enganxa és bastant bo però no s'ha enganxat a l'objectiu que vol i a veure algú con Gaija volando que li treu dos nivells però vol intentar igual de moment que no activa el ciclo, s'ha tirat damunt seu, comença a desgastar però és que també s'estan tirant damunt de Cristalai cap que a mi no juga molt bé, surt de la zona, arriba l'estun va volando que no acaba caient i gent de l'estadi ja tenim so, així que un fort aplaudiment, vinga va, so això no vull, ara ha de bullir més que mai que ja estem a tope a veure perquè arriba el ciclo, anem a veure que no el pot caçar. Ara ens hem de fer una mica al so, però ara el Rago l'entra aquí, el gent que això ja ara sí que és una partida de League of Legends. S'han fet l'objectiu perquè ho tenien tot guardejat a la canvi que Gragas no estava a prop. L'han començat, el fight ja acaba, ja 3-0, sent molt determinant en aquests fights. El Hulksider, perquè arriba el Wong, que ve el combo de nou de l'ús, de no en falla un, el pot matar sol, si és que no, papalda, ni que vingui al seu jungle. A més, li invoquen l'aral a la part superior, això serà primera torre de la partida per Haran, més avantatge encara per l'ús de que, mare meva, com està jugant la primera partida i també que la segona està imparable. Sí, està jugant molt sòlid. Si més no proposant més i tenim més control de tot el mapa, estem veient la visió que té Haran en tot moment. I Tier 2, també? Inclús la segona. Tier 2. Sí. Veiem per l'altra banda el Mood, que està intentant apretar, però ja estan en la zona de netejar, com molt. Dos plaquetes, potser s'emportarà el set, que se m'ha dormit un ratet, molt. Però... La vida que... Bueno, meitat de vida, però el Pokeo no és suficient i molt còmode, no? Jo crec que el Drake està molt ben plantejat, per dir-ho així, de Haran, tot i l'únic que m'ha semblat curiós o un error enviar la Soledal. Però bueno, veiem molt ben ficat ja en el mapa, en enviar la Soe a Kibot i la Sivir a Mid per anar recollint wave, no? I ficar pressió a aquesta Karma. Bueno, minut 14, cauran ara les plaques, apareixeran també els teleports, avantatge de gairebé 5K, i no sé com s'ha fet molt bé l'equip de Haran, és cert que a top has tret molt avantatge, has tret la torre, però molt per endavant, i a veure com t'ho fas ara, per jugar contra sobretot aquesta composició que al final tens la Zoe, busques la caçada i a partir d'allí a veure com tires cap enrere, no? Tens la Karma per fer desengage, també tens el Gragas, però has d'utilitzar bé les teves eines. Sí, tenen moltes coses, tenen la Karma de l'Orn, el Ciclón del Wukong també els molesta molt, ara ja tens constantment una pressió mid, que és aquesta Sivir que va amb el Kraken, i a top pues, hi ha un bon forat aquí que ha fet l'Heraldo, pues ara amenaçant aquesta torre de mid constantment i molt còmode, no? Haran de seguida que veu una oportunitat et treu molt avantatge, veiem l'orca de diferència que és bastant considerable i a Haran a la que vulgui ficar una marxa més que està per sobre.
caure, vull dir, hauria d'apretar i acabar de sentenciar la partida, no? Sí, anem a veure aquest segon heraldo de la partida, qui li ha acabat una prioritat per com està tot. Sembla que hauria de ser l'equip de Harang, que està bastant per endavant. És cert que Gaming Barcelona disposa d'aquests dos drakes, tens una mica de chance de poder estaquejar l'ànima i que la teva win condition vingui per aquí, però és que el pròxim, si vas a buscar la lluita, segurament la perdràs i fer-te'l sense que s'enteri l'equip de Harang, que ho ha complicat. Haurien de ser molt conscients de que han de fer sí o sí aquest tercer drake, mentrestant cap a l'Heraldo. Sí, l'Orn que s'està doncs, fent l'Heraldo sol, no sé si poden contestar-lo, perquè mira ja tots els pins que hi ha, n'hi ha una mid, n'hi ha aquest equip que estem veient. Saben molt bé si els hi venen o no. A la Silent també la Zoe doncs, que ja comença a aplicar molta pressió, no? Aquesta Karma, que la Karma no la vols per una línia, la vols tirant escuts i filejant el teu equip, també pel disengage, no la vols per una línia, en canvi la Zoe sí, perquè a sobre pot moure's molt fàcilment, amenaçar amb la pompa, no? Enviar a dormir algú, vull dir, ho està planejant molt bé Harang. I ja surt, doncs en 30 segons, no ho hem comentat, Alma de Drac, eh? Sí, Alma Infernal, tindrem aquest tercer drac de la partida. Harang disposa de l'Heraldo, jo crec que destinant-lo a aquesta zona central per agafar la prioritat, per acabar també amb la torre i després ja buscar aquesta rotació, seria una molt bona idea. Anem a veure com acaben gestionant. És que Gaming Barcelona té a Wix de la part superior, disposa del teleport, hauria d'arribar a la jugada, però és que jo no lluitaria, Campro, no sé tu. No crec que estiguin en el millor moment, haurien d'intentar partir el mapa, seguir apretant aquí top aquest NAR, que agafi ítems, que jo crec que pot ser bastant determinant, o hauria de ser el Wixider amb una bona ulti de NAR. Aquest Draco... I veiem que pues, ja gairebé tenen totes les torres tirades, només queda la de bot, que jo crec que amb una altra rotació bona de Harang doncs la poden endur, en 7. El primer mític i... Ens pregunten pel xat si el capità que hem invertit en el que havia dit que guanyarien 3-0. Sí, és Max, vull dir... Max sempre diu que guanyaran 3-0, després passa el que passa, a vegades remunten, a vegades... No anem a veure què acaba passant en aquesta sèrie, en aquesta partida, perquè està bastant complicat. Per què no? Poden tornar a intentar haver cap que vol buscar la caça, però damunt d'Aiden no seria el millor objectiu. Finalment, la jugada que no arriba més, Jewix Sider, que ha de gastar el teleport per defensar la torre, que hauria de tirar Crystallize, si no hi ha tot l'anell exterior que hauria estat destruït. Sí, i ja veiem que estan ja rotant per aquesta torre de bot, que és el tema que els hi queda, del primer anell de torretes. Veiem un possible... Sider, Wixider, que està venant el 5, 5-1, arriba la pompa, arriba el mal, molt i molt fàcil la kill de l'equip de Harang, que a més podrà tirar, suposo, aquest Heraldo a la part inferior, i és que s'emportaran la tier 2, ai, que bé, que ho fa l'Ulze, arriba també la pompa, que volando que hauria de caure, arriba la cabra, va, l'acaben matant, doble flash, s'acaba salvant que volando, que veu jugar, li fa el knock-up de nou, quant de temps que està guanyant mid laner, s'acaba amb la vida de l'Ulze, però què està jugant ara mateix aquesta Carmen, ningú entén, torna, arriba el mantra, s'acura, arriba també Nepo, el predic que és molt i molt bo, treuen dos kills, però és que mira la part inferior, l'Heraldo que està fent molta i molta feina per part de Harang. Sí, pues... Impacte inhibidor m'ha semblat veure, eh? Sí, ara sí, sí. A veure si ens ho poden ensenyar, però la torre ha caigut i l'inhibidor crec que sí que ha fet el cop de cap. Sí, bogeria el que es cura la Karma, que semblava morta i pues, ha tirat dos mandres amb la W i s'ha curat la seva vida gairebé dos vegades. Es passava bastant de frenar de l'USD amb la cabra i acaba morint i donant el shutdown a la Karma, que potser no és el millor aquí donar recursos, però emportar-se un shutdown sempre és bo. Però clar, el forat que t'han fet a bot, que és molt, molt important, i veurem a veure com ho reparteix Game Barcelona. Surt ja el Nashor, Drake en 2 minuts i mig. Cinc cas per endavant, l'equip de Harang, que pinta molt i molt bé de moment en aquesta partida. Comencen ja a dominar la visió de la zona del Baron. I mentrestant, la Zoe, que al final, a la sideline és molt difícil, no? Javolando és difícil que planti cara i també al final
Wexider, per tant hauria de ser sempre superior, i l'ús de, bueno, al final és difícil fer pujar malor, però la línia que sí a la Silent que l'hauries d'aguantar bastant bé. Sí, com està ara la Carme, han de fer focus sempre en el mateix, però és que l'han adormit, l'han aixecat. Ai, Aiden. De tot, bueno, té el seu equip a darrere cobrint-lo. Sí. Arriba Wexider, vol buscar la fight, m'assembla l'equip de Gaming Barcelona. Arriba també Pameco, a veure algú com que va cap endavant, el ciclo que no és el millor del món. Té l'ultimate disponible Wexider, però la falla cap, li tirava directament. A veure per què Harang vol anar a la contra, Aiden que ha de córrer. Bueno, també cap endavant algú, com que arriba el ciclo, però no impacta damunt de ningú. De nou, el ganxito de Cup que impactava a Ja volando, no arriba més la jugada, vol pressionar també Harang la torre de tier 2, però serà difícil que la pugui estirar, a veure perquè caça en Aiden, arriba la W, fa escudet Xome, que també intentava castigar, però Gaming Barcelona que es defensa molt i molt bé. Sí, la wave clear que tenen amb Karma, que és molt i molt bona, però veiem que pues, la Zoe tirant bombolles, no?, a través de la paret, doncs que és molt i molt molest, vull dir, tenen una sèrie molt, molt bo, sobre la Sivir neteja la wave i a sobre amb els boomerangs que et poden donar els campions i tot, vull dir, el focus que tenen és molt, molt i molt bo, però òbviament la Karma amb el focus que dona i l'escena que també que cura, doncs que ho mitiguen, no?, l'assedi aquest que té Harang. I estem veient doncs, que ja li està costant acabar amb la vida dels integrants de Gaming Barcelona, que entrava el Wukong i no podien acabar amb la vida del Narc, que es quedava molt just d'executar-lo. L'escalat és bastant bo, també, de Gaming Barcelona, sí. Kappa, Javolando, podran donar molt de poder d'Aiden, ja sigui a Wexider, anem a veure perquè arriba la pompa. A l'altra banda també tens l'Or, no?, que va millorant molt els objectes, però per exemple Zoe que va caient una miqueta. Veurem ara perquè arriba de nou Nepo, arriba també la cabra, a veure qui busca la caçada. Sembla que vol ser l'equip de Harang damunt de Nepo, no és el millor objectiu. Es defensa Gaming Barcelona, que al final tirant cap enrere té moltes coses per poder-ho fer. Surten de la zona, 5 segons pel drac, i me sembla que aquesta fight sí que serà molt i molt important, a veure, perquè tornen de nou Aiden, que de moment no l'impacta la pompa, vol anar cap endavant amb aquest set, vol intentar caçar l'Ulde, però l'Ulde aguanta, arriba l'ultimate, es tira tota la backline, a veure amb la W, fa bastant de mal, està fent molt de temps, arriba també l'ulti de l'escena, s'acaba sortint, mare meva, com està jugant ara Gaming Barcelona, Showmaker, que està caçat, Wexider, que tira cap enrere, arriba també el Wukong, que salta més enllà del pic, aquesta fight que serà per Gaming Barcelona, m'assembla que bé que ho juga també Aiden, l'Ulde, que vol intentar sobreviure, però ho tindrà complicat, serà fight. I Drake, no sé, que hi hagi un miracle i això que canvia una mica la dinàmica de la partida. Sí, perquè es fiquen en punt d'alma l'equip de Gaming Barcelona. No sé si es podran fer aquest Nashor, perquè és que no han acabat en cap integrant de l'equip de Gaming Barcelona. I també tens un Baron bastant lent, eh? Ja. Com el baixes? Entre Aiden i Wexider? Sí, no sé si TTP Luzde, el Wukong en 6-7 ja sortirà. Pot ser bastant, 50-50, la Karma que els hi puja tot la vida, jo crec que el poden acabar assegurant, i faig molt, molt bona de Gaming Barcelona, perquè Harang estava molt, molt separat de la falla, han de jugar tot. A veure, 3Ks, Nepo, que no té molta vida, però sí que l'acabaran assegurant, arriba a Cristalei a la jugada, però ja és massa tard. A veure, a la contra, que sembla que Harang almenys vol intentar tallar algun back, retrocedir una mica el tempo de l'equip barceloní, però no podien fer res per acabar amb l'objectiu neutral. Això iguala una miqueta les condicions d'or, de fet ja només 2Ks per endavant Harang. Sí, han reduït molt, la fight ha sigut de bojos, ho jugava tot Gaming Barcelona, jo crec que molt i molt bé, el Gragas ha tret un molt bon barrigazo, el set que s'emportava una doble kill, entrava molt bé amb l'RKO, i clar, en lloc d'així tan tancats, doncs és que és molt, molt fort l'AO, i Harang doncs, que estava una miqueta desorganitzat, per dir-ho així, i no estaven del tot junts perquè la Zoe se'ls havia mort abans que la poguessin ajudar, no? Veiem totalment Javolando amb una build de suport, no? Vull dir, tens com gairebé dos healers, 40, i tres persones de Gaming Barcelona, el Gragas, el Nar i el Zeta, aplicant tot el mal que puguin. Sí, a veure, al final és una composició que el Lei té molta supervivència, pots tirar molt cap enrere, tens aquesta ulti del Gragas, també la de l'Ascena, al final habilitats que donen supervivència i que estan molt i molt bé contra el que proposa l'equip de Harang, que de moment està encara on point, estaven per endavant, però tampoc es poden adormir perquè si s'allarga ho tindran complicat. Arriba la pompa de Showmaker, arriba també el mal, finalment la jugada que no arriba a més. Ara, bueno, al final Harang
l'equip de Sant Just que s'ha de defensar una mica d'aquest Baron i quan se'ls acabi tornarà a tenir condicions de lluita i sobretot 2-40 per l'ànima, que és el que pot ser el tret diferencial. Sí, ara els dos equips que estan doncs, buscant farmejar les wave amb el buff del Nashor, òbviament que és molt més difícil, no? A Harang de que pugui fer pressió, però veiem ja la Sivir a punt del Filo, que l'hauria de tenir per la fight del Drake. Ara simplement esperar aquests 2 minuts per la següent fight, a veure qui se l'emporta. I veiem, s'ha recuperat bastant GamerZone amb aquest Nashor, han pogut acabar amb un parell de torres, farmejar, el Nar estem veient ja amb 2 ítems, molt còmode, però no crec que puguin tirar cap més torreta. Sí, serà difícil aquesta de bot, segurament sí que se la poden emportar. Dona igual, Nepo que tanqueja, se l'acaba quedant l'equip de Gaming Barcelona, torre de tier 2 de la part inferior per ells, i ja només a 1K la diferència d'or, sí. Encara segueix sent per l'equip de Sant Just, però molt bé, Gaming Barcelona, sobretot a partir del minut 15, fins al minut 15, Harang estava dominant, sens dubte, però allí han començat els dubtes i les 2-3 últimes fights les ha jugat molt i molt bé. Sí, l'equip barceloní. Sí, i el Bragas doncs, que va full AP, és com les versions del Veigar que hi ha el tanque i el full AP, doncs el Bragas full AP sí que té defensivament doncs, el Zonias, no? Perquè la frontline que té Gaming Barcelona doncs, no tens un tanque com a tal, el Nar amb el Mega sí que ho és molt, però no tenen una frontline com pot ser aquest torn. I ha tirat l'Ignite directe, aquí Showmaker Wixider ha dit Ignite i tira cap enrere, que em fas por, eh? Sí, no, suposo també per córrer, per guanyar velocitat de moviment també. I separar-se. Estem veient que la Zoe és la que està anant a top quan no té TP, l'Orn sí que està aquí baix, vull dir, el Nar entenc que voldrà aparèixer amb el TP amb aquest Drake, que GamerZone no el pot deixar si vol i tradejar amb més torres perquè no tenen la pressió que té Harang, no, de l'ànima. Ja, però jo crec que l'ànima aquest minut de partida t'entra molt bé, sobretot com estan pintant les últimes fights, que per què no, pot caure per tu, anem a veure, perquè a la zona central està molta baralla per aconseguir aquesta prioritat. 30 segons, arriba el Wukong intentava buscar la caçada damunt de capa, però l'Ambis no pot arribar més la jugada, i a veure ara, perquè si el que poden caçar és de nou a Ha volando amb aquesta Karma, té molta mobilitat, comença a córrer i acaba escapant-se. Ailestack, arriba també Cup buscant la caçada damunt de Ha volando, de moment impacta el Pinchito a dormir, que diu Showmaker. Anem a veure, perquè serà Rush i volen, sembla que fer push Gaming Barcelona. El Venen, què en penses? El deixaran, el que comentava, tampoc tenen que anar a un lloc on no tenen visió, és Harang el que es vol fer el Drake. Narc ja està tocant la torre d'inhibidor, que és el que comentava, de que l'Orn l'han vista. Ai, que tenim acció, tenim acció, anem a veure Ha volando, que intenta fer alguna cosa, arriba la cabra, pot ser molt bona. Eiden que el tira cap enrere, li denega, però cacen, i això que hauria de seguir per l'equip de Harang, arriba a l'escena, li dona supervivència, però finalment Shutdown, que s'emporta Crystalline. Mentrestant, Wixider a la part superior, pico pala, arriba de nou el flight de Showmaker amb la passiva, li fica la pompa damunt de capa, el mal que arriba, cacen també a Nepo, però s'acaben escapant. Finalment, l'equip barceloní tradejaran inhibidor, no sé si l'acabarà tirant o no, sembla, per torre, bueno, i pot ser també inhibidor a la zona central. Sí, depèn molt de la wave, de si hi ha la Karma netejant-lo o no, però han estat bastantes poques ultis. Ai, Nepo que va cap endavant, cap que la tira cap enrere, la torre que cau. Sembla que l'equip de Harang Esports ho vol intentar, Cicloc és molt bo, cau l'escena. Atenció, perquè encara volen més jugades, serà sí o sí l'inhibidor. Es donen per satisfets i l'equip de Sant Just que retira cap enrere. Sí, inhibidor de mid per inhibidor de top. No sé si, clar, no s'han de deixar vaquejar, sí que hi ha el Nashor. Anem a veure, perquè arribava de nou l'acció. Finalment vaqueja l'equip de Harang Gaming Personal, que ho intentava denegar, però no han pogut. Sí, sí. I el que... Sí. Gaming Barcelona. No hi ha crits, Gaming Barcelona? És espectacular el presencial, vull dir, això no tenim cada dia, així que disfrutar-ho. I bueno, és que han passat moltes coses. El Nara Top ha fet molt forat, també s'ha endut l'inhibidor de dalt. El Nashor que està a punt de sortir, el segon Drake per Harang que se l'emportaven, inhibidor de mid, tenen també la torre de bot tirada, vull dir, ara ja estàs en aquell punt en què una fight dolenta ja és partida perquè estan ja les bases obertes. La pressió ara que tenen a top tot el rato dels super minions, que serà molt molest perquè tu vols l'Orn... Minut 30, Gampro, mullat, qui guanya?
Jo diria que Haran. Tu diràs que Haran, jo que vinc a Barcelona i si un dels dos que guanya. A veure, a mi pot passar, com bé dius, qualsevol cosa, bases obertes al final i, com bé dius, una fight que pot ser totalment decisiva, jo... però no sé si la veurem, perquè el Baron realment és un objectiu que li costa molt de fer Gaming Barcelona, per tant no l'iniciarà Haran, tampoc té la necessitat i serà els 2.40 que li queden al Drake, jo crec, la fight decisiva. Sí, jo crec més que res que la Sivir Crystallite, tal com l'estic veient, amb aquest quart ítem que ja està a punt d'acabar, si pot pagar la teamfight es baixa a tot Gaming Barcelona. Sí, però que hi ha la Karma, Aiden que ha fet molt bona feina denegant a la cabra de l'Orn, també en part, suposo que per això han piquejat el set, per denegar part de l'engage, Javolando també, és que hem comentat que tenia molt disengage, i ara és mirar a veure qui ho executa millor. Veiem per sobre en or Harang amb Crystallai, amb aquesta Sivir, doncs ja s'ha acabat l'Orn Dominic, el que comentàvem, 4 ítems, vull dir, la que comencin a hitejar el Nashor, que se'l baixarà molt i molt ràpid. Ai, cap, que podia estar aquí caçat. Finalment la jove no arriba més al barril, que era bona la intenció, però mala l'execució per part de Nepo, arriba la pompa. Anem a veure si duen tirada amunt de Javolando. De moment no, comença a pressionar Gaming Barcelona la torre de tier 2 de la zona central, però intentar-la tirar, que jo crec que és un excés de confiança, fan bé tirant cap enrere, guanya visió del Baron, que ara és de les coses més importants que tens a fer el mapa. Sí, han d'anar a netejar la visió, però sí que tenen un Nashor bastant lent, que comentaves abans, vull dir, si no fan un pic abans o no maten algun integrant de Harang, doncs que no podran. I ara pues, és el ball aquest aquí a mid, jo crec que es respawnejaran els inhibidors i després doncs potser girar l'hamburguesa aquí en l'objectiu, a veure qui se'l fa abans. Està reclejant el Pike, no ho estan veient, ho va aixequejar ara la Zoe. Molt risqui això, cau molt lent, cau molt lent, el Baron encara 10 cas, i a més Showmaker, com bé dius, que pot pugejar molt i molt rus, que ja està per la zona, nivell 16, 17 Wicksider, els top lanes de moment els que més entenen d'aquesta partida. L'ha de parar Gaming Barcelona, l'objectiu neutral no ho veien clar, torna a insistir, és cert que tens molt de supervivència, escolta la Karma i tal, per tant la vida que no et baixa pots fer aquests trades, però és que clar, li estàs dient al rival on estàs, arriba la cabra, anem a veure, pot ser decisiva, no és la millor del món, intenten caçar la vida de Nepo, activa l'ultimate de nou, va cap endavant també Aiden, però aguanta molt poc aquest set, l'acaben matant, Crystallai que està fent free damage amb la Sivir, pa, endavant, tothom a córrer, mare meva l'Uzde, i la pinya que és bastant bona, però cau tot l'equip de Gaming Barcelona, això m'assembla, Cambro, que serà partida per Harang, la clau és tu, jo que havia dit Gaming Barcelona, tu Harang, al final guanyes tu, no es pot guanyar sempre. Sí, amb el Super Minion que hi ha aquí a la seva base, sí que tenia, bé, intentarà defensar Nepo, però segueixen els dos carries vius de Harang, amb els dos Super Minions que haurien d'acabar amb la base de Gaming Barcelona. Sí, Nepo que caurà, sona la campana de nou, s'acaba el segon assalt, veurem si el tercer és el decidiu o no, però Harang Esports, l'equip de Sant Just, fica el 2-0, guanyador d'aquest game. I mare meva, Campro, sí. Semblava que Gaming Barcelona podia intentar-ho, però se'ls ha acabat escapant, una autèntica llàstima. Sí, aquest mapa sí que ha sigut doncs, molt més igualat, han donat més guerra, crec que planejàvem bastant bé... Gent, un moment, no marxeu, que fem sorteig, eh? Hem de fer el sorteig, jo ho dic, un minutet, sisplau. Bueno, és que he analitzat, ha sigut una partida bastant igualada, però sí que per fight, doncs, Harang que se l'han portat. Com ho vols fer el... Sorteig, 10 segons, compte enrere, va bé realització, entenc que sí, vinga va, perquè la gent té ganes de sortir a prendre l'aire. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a veure, si ara tenim l'afortunat, a veure, 77, 77, 77, 7, 7, 7, 7, no, ningú vol riot points avui, tio. Ningú vol. Bueno, tirem un altre rol i si no anem cap a pausa. No podem fer gaire més. Vinga, va. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I a veure qui li cau. 114. Vale, tenim guanyador. Ea, que s'escapen. Passa a buscar per aquí, numeret, així ho comprovem tot.
Genial, genial, genial. Tenim guanyador, ara sí que sí, ara sí que sí. Perfecto. De Baurets, què t'emportes? Victòria, ets de Harang, no? Damunt, o sigui, victòria de Harang i de Baurets. Vull dir, no pot anar millor. De moment, al matí per ell, nosaltres, que passem ja la pauseta 2-0. Als quarts de final estàvem a Eixi Gaming Barcelona. Va fer la remuntada, sí. Veurem què passa avui, Campru. La faran o no? Va, última mulladeta. Està molt difícil. Pausa. Bueno, pues aquí una definitiva. Cats, que va cap endavant, és un 5 contra 3, que està fent SDK, el Vic, que és espectacular de la seva que entrarà a l'Ultimate, que és molt bona, el vida acompanyat espectacular, arriba també la Mills Fortuna. Company, està tirant un jugador ofensiva tot el rato, Charmes boníssim, impacte 4 persones, la lluvia de bales també. Arriba el company, pot intentar salvar-se, li tenen exam. I va, es va salvar! Mitja tot, vali! Doncs benvinguts una altra vegada després d'aquesta petita pausa i de la segona victòria de l'equip de Sant Just, de Harang. Tornem a ser aquí i encararem ja un possible tercer i últim game. Però abans de tot, Cance, deixa'm agrair una altra vegada als patrocinadors que han fet això possible, a Òmnium Cultural, a Aeron Esports, a Imbelon, a iBlue i el nou, no se l'ha de mencionar, a BenQ, que a més ha proporcionat el monitor que s'emportarà l'MVP de tota la Lliga i també un sorteig per la gent d'aquí del públic, per la gent que ha vingut aquí al Vixi. Demà encara hi ha entrades disponibles per venir a veure la final i el sorteig es farà demà. Per tant, si voleu guanyar un monitor BenQ Cance, que l'únic que han de fer és venir. Sí, també agrair als nois del Barça que ens han fet un petit gest, que també sortejarem aquesta samarreta. I a part també doncs, agrair al Vixi, òbviament, doncs, per deixar-nos aquí castellar aquest presencial. Així que, òbviament, com tu estàs dient, no? 2-0 de moment aquesta primera semifinal del dia d'avui. Recordem, sí, que després per la tarda tindrem la segona semifinal entre SDK i Família Iogurt. Jo ja els he dit, jo vull un iogurt i si no castejo. Jo els he dit, on porten un iogurt per castellà o no castellà? Bueno, un iogurtet, no? Però deixa'm alimentar una mica l'èpica, deixa'm alimentar la narrativa. S'està complint bastant similar al playoff que vèiem entre Gaming Barcelona i Dreammakers. La primera,
que era una partida que s'anava molt a la banda de Dreammakers, Gaming Barcelona, que es veia una mica superat. La segona, estaven allà, però se l'acabaven portant l'equip lleidatà, però és que després venien tres partides en les que se l'emportava Gaming Barcelona i accedia en aquests semifinals. Per què no podria ser avui similar a lo que va passar fa més o menys una setmana, que va ser aquest reverse sweep per part de l'equip barceloní? Si el tornen a fer, seria històric. Mare de Déu. Seria històric. Vaya ramada, tu. Jo m'estic quedant ja sense veu, es nota. Sí, sí. Però ja em quedaria... Demà carrilejaries tu tot el dia. Demà tot el dia. I avui també, perquè és que encara... És que només hem fet que començar. Portem dos games dels possibles. Encara estem en els possibles 10 que podríem tenir avui. Per tant, estem en un 20% del que podria tenir en el dia d'avui, evidentment. Doncs que si ara Haran fa la feina i anota aquest 3-0, doncs que s'acabaria aquí la sèrie i ens quedaríem a l'espera de que les 5 més o menys comencés aquest derbi gironí, que jo crec que també hi ha moltes ganes en aquest Família Iogurt contra CDK, i és que jo crec que estan tots servits, està el dinar preparadet i només queda entrar en partida i fer el sortejet. De moment hi ha una nova guapo ja, així que com tu bé deies, sortejarem aquests 10 euros en Riot Points per tothom, tant des de casa com aquí al presencial. Recordeu, per 5 de possibilitats, si ets sub, des de casa també. Exactament. Aquí al presencial, ja sabeu, podeu obrir el telèfon, ficar el comandament perquè us toquin aquests 10 euros en Riot Point. Per tant, no sé. Ah, vale. Sí, o sigui, vale, estàs fent la baitejada. Vale. O sigui, el sortejet el farem després dels pics i bans, perquè entrem en aquesta fase molt important. El primer ban que serà per part d'aquesta Irelia. Se la treu de sobre l'equip barceloní, no la volen veure ni en mans de Showmaker ni en mans de Luzde. Contesta ràpidament l'equip de Sant Just amb aquesta Theri. Veurem com decideixen tancar aquest draft iguals, amb una altra supernera. Els bans... iguals, sí, molt similars. Començàvem també amb aquesta Irelia, després amb aquesta Gwen. La Zeri també era un d'aquests bans, no? Després també del primer game, per exemple, tenies a la segona rotació aquest Trundle i aquesta Calibanejats per part dels nois de Gaming Barcelona. Així que jo no sé què n'opines tu, però si van amb un draft diferent, tindrem una altra vegada una partida similar a les tres primeres. Així que veurem, de moment, com tu bé deies, la Serafín també que es queda fora, el trio de les supernenes que no jugaran, Trundle que també es queda fora, el rei dels trolls, i de moment que els queda aquest últim ban de la primera rotació per part dels nois de Haran, que veurem quin serà a priori. Jo crec que repetiran algun ban d'abans, així que no sé què n'opines tu, Anovas. Aquí els jugadors que ens estan mirant mentre estan a la fase de pics i mans. Max, que ens fa un cor des de la seva posició de carry. Té una partida molt important a davant. Ha d'intentar que el seu equip doncs no caigui en aquesta semifinalíssima i pugui almenys lluitar per forçar un següent mapa, el que els portaria a propet de poder disputar la finalíssima. Demà se'n va, que està Camil. Ràpidament, aquest Ornn, que està tenint molta presència en els playoffs, directament per Weeksider. Doncs sí, ara ha canviat de costat aquest Ornn, no? First pick per part dels nois de Gaming Barcelona. Veurem amb què ho contrarresten, no? Els nois de Haran tenen aquí l'opció. En els quarts de final... Sivir, una altra vegada. Sivir, bon pick, m'agrada. Ornn és el personatge amb més aparició i més winrate dels playoffs dels playoffs dels quarts de final, o sigui, aquí en estadístiques en mà... A veure, estadístiques en mà... 5 picks, 2 bans, 87% d'aparició, 4 wins i una luz. O sigui, sí, de les 5 vegades que es va poder jugar en els playoffs, 4 les va guanyar i a sobre es van jugar en sèries diferents. Per tant, Ornn, que després del parche segueix un personatge molt fort, ja ens ensenyen la Kindred aquí per part de l'equip de Sant Just. Veurem com contesta ràpidament l'equip de Gaming Barcelona. Doncs sí, pic de Kindred, no? Bastant curiós. Ara és curiós perquè també hi ha hagut aquest nou parche, no? Nova introducció de tot. Llavors, veurem pics una mica més estranys. Gragas, que torna a sortir abans de Nepo. Així no que... ha funcionat, a la partida anterior. I ojito. Sena, de moment almenys, perquè surt aquest hipercarry a mans d'Aiden.
Ara sí que tindran una carry una mica més convencional, no? Aquestes bolllins de com set Sena, Carme Sena també es poden jugar tranquil·líssimament ara. Amb aquestes coses que no, passes, no són divertides, però, no són divertides. Bueno, per mi sí, però home, jo si em puc jugar un set de carry amb una Sena, pues me'l jugaré, no? I Morde, perdó. Pic més que obvi quan es juguen un or. Vols abusar. Els nois de Game Barcelona, per exemple, optaven abans per un Nar, per una Shimana que també estan en aquest meta, no? Doncs els nois de Haran opten per un counter bàsic, que és aquest Morde, no? I de moment que entrem a la segona fase d'abans, els nois de Haran que opten per aquesta Lulu, sabent que Jinx Lulu està molt fort, així que es treuen un pes de sobre, i ara els nois de Game Barcelona, que entraran també en aquesta segona fase d'abans, veurem amb què comencen a optar. Queda encara el carril central i el suport. Pike, que ha estat molestant tota la sèrie de moment, sí, també se'n va fora. Els nois de Haran, que ara tenen més opcions de piquejar, de moment, el suport, que encara té Cube, que té aquesta opció del Nautilus, per exemple, que se'l juga bastant, suports així agressius. Se'l pot piquejar. Tot i que amb una Sivir no m'acaben de convèncer, els suports agressius, és un personatge que vols que escali, que busqui aquests tres ítems, que amb el Rico aquest pugui netejar molt la teamfight, aquí un Braum m'entraria bastant en la composició. Wixider, que farà una mica honor al seu nom, jugant-se aquest Ornn contra un Morde, l'Usdek haurà d'intentar abusar al màxim d'aquesta línia al carril superior, just ho deia, i el Ban, que cau en aquest Braum, en aquest suport, per intentar denegar la botlane. Finalment, doncs agafaran aquesta Karma, on fins i tot la podrien flexejar per portar-la al carril central, buscant aquí una mica fer el liu a l'equip de Gaming Barcelona. I oi, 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 oi. Oi, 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 un Alaf, que aquest Ornn podria haver sigut un bait, de moment que l'estan ensenyant aquí, el Vikingo, doncs podria ser l'opció pels nois de Gaming Barcelona, com un petit counter, no? Aquí a Morde, finalment sí que serà aquest serà Alaf, serà així que aquest Ornn que se n'anirà al carril central, totalment. A priori. A no ser que hi hagi algun pic de part de Haran que, doncs, òbviament... Clar, ara tens l'avantatge, no?, d'haver piquejat Karma, la pots dir, dius, vale, sé que l'Ornn anirà al carril central, sé que m'han fet el counterpick a dalt amb el Morde, però és que jo estic flexejant aquesta Karma... I ojo! Ojo, la Soraka, Soraquita, que surt amb la capa. I és el que comentava, no? Tu ara, com que estàs flexejant aquesta Karma, hauràs de desfer el flex, però és que pots triar. Dius, vale, doncs m'emporto la Karma al carril inferior juntament amb una Sivir, que és una botlane bastant completa, sobretot contra la que tens a davant, i dius, vale, doncs jo ara sé que l'Ornn anirà al carril central, doncs busco algú en el que puc abusar. El Déu de la Forja, podria ensenyar Showmaker, un dels seus insignes, així la treu a passejar en aquest possible últim mapa. Tenim el draft tancat. Això està calent, eh? No sé jo si la Kali serà molt efectiva contra Or. Sabem que Showmaker és molt bo amb aquest personatge, perquè ja l'hem vist durant tot l'split. Aviam, mola que pots fer l'step back quan ella et fa el cabezazo, te l'esquives per llavors tornar a tirar endavant i buscar-li l'all-in. Però és que Or és un personatge molt difícil, eh? De buscar-li un counter. Ho ha intentat jugar aquí a Gaming Barcelona, sapiguent aquesta possibilitat de portar l'Olaf al carril superior. Veurem si funciona Havolando amb el Déu de la Forja i pot aguantar un Showmaker amb aquesta ninja, amb aquesta Akali. Jo crec que la partida passa sobretot per al carril central i per aquest carril superior, no? Que aquest Olaf pugui buscar les pessigolles a l'Usde. I ara tindrem un altre plantejament de partida totalment diferent, no?, per part dels nois de Game Barcelona. Per exemple, tenies justament abans una escena amb algo i ara tens aquesta Jinx Soraka, on jugar-te la Soraka aquí li donarà més sostén a tot l'equip. No m'acaba d'encaixar la Soraka, perquè el que busques, no?, tens aquest engage de largo rango amb l'Ornn, pots entrar amb el panzazo flash, que també és molt de rango, pots tirar la insect. El que busques és engage i busques els reset ràpids d'aquesta Jinx, i no sé si la Soraka serà suficient per acompanyar-lo, potser algú de més pil en sentit a denegar les incursions que buscarà l'equip de Haran en aquestes Jinx, no només de buscar aquestes curacions. Veurem com ho executa Kappa i haurà de dependre una mica la iniciació dels seus companys, ja sigui de Havolando o sigui en mans de Nepo. Sí. Doncs ara sí que sí, tirarem aquest sorteig a noves
Sí, no? Ja estem esperant ara aquí... La gent ha posat el comandament al xat o no? Ha posat el comandament. Ja podem estem aquí en presencial i estem una mica distrets del xat, però com em fiqui a controlar el xat, bueno, la tindrem. Estàs distret, però si et fiquen una nova es guapo... No, això ho veig, això ho veig. Vale. Això, això I si et demanen en Insta radar. També. Home, evidentment. La qüestió és, t'han demanat Insta aquí ara? No, aquí no, encara. Encara no? Encara no, encara no. Bueno, demà, demà segur. Qui sap, no? Demà, demà. Dia molt important. Vale, vale. Dia de molta concentració. Doncs sí, nosaltres que farem? El sorteig de deures en Riot Points, en el qual pot participar tothom. Recordeu que si sou subscriptors teniu per 5 de possibilitat que us toqui gent d'aquí al públic. Obriu el telèfon, fiqueu el comandament. Si voleu aquests 10 euros en Riot Points, us donem 2 minutets, ràpid, ràpid. Aquí la gent que treu el telèfon, ai, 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 última hora. Jo és que com no tinc wifi és un F. Clar, si no tens datos està fotut, està fotut. Clar, de veritat. No disposes de datos, no disposes de res, doncs te'n vas al carrer, no? Clar, és el que té, no? Ser d'Andorra Telecom. Vale, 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 vale. M'has pillat, m'has pillat, m'has pillat. Bueno, doncs, com estàvem dient, podeu spamejar el comandament. Ja estem veient gent aquí que estan en presencial, per exemple, el Silf, que el tenim darrere. També tenim a la Tricieta, Tava, Cruella... La Cruella, hi ha gent tothom, que està aquí al presencial. Liandra, també el tenim per aquí. 60 segons. Un minutet, un minutet. Un minutet per aquest sorteig de 10 euros entre tots. I tornem a recordar, si ets subscriptor... Per 5. És que a sobre també vull recordar, no? Tot el que tenim per regalar, regalarem aquí un Red Bulls per la gent que està per aquí, més Riot Points, que n'hi ha una barbaritat aquí, crec que n'han caigut. A ver. La samarreta espera. Del Barça. Adéu. Ai. La samarreta del Barça, que ens ha donat el Barça eSports, per tant, aquí hi ha sortejos importants. També hi ha el monitor BenQ, per l'MVP i per un dels afortunats... Espera que te l'ensenyo. Dona'm el micro. Quin és aquest? És aquesta o l'altra? Sí, és aquesta. És aquesta? És aquesta. Mira el càncer, mira el càncer. Doncs sí, sortejarem aquest monitor BenQ gràcies al nou patrocinador d'aquesta finalíssima. Doncs que algun dels afortunats dels que està aquí, bueno, haurà de venir demà, evidentment, doncs s'emportarà aquest monitoràs cap a casa per poder jugar LOL, Valorant o el segons, que sigui. 10 segons, 7, és veritat, 6, és veritat. 5, 4, si tanques 3, perdut, si tanques el 2, perd, li ha fet un moment com li agrada, 2, 1, i el sorteig de 10 euros se'n van cap a Minivale. A sobre no està ni aquí, estan fent... Saps què és el pitjor a Noves? Que estan fent, o sigui, estan... com plantejant la partida que tindran aquesta tarda, estan tots junts, els estan de família i algú, xat, i a sobre eh? Li treu... No està aquí, a sobre està el xat. A sobre està el xat, està en plena xarla del coach de família iogurt mirant el telèfon, aviam si m'ha tocat el sorteig. Sí, que després vindràs aquí per res. Realització, fem re-roll, no? No, a veure, si el tenim aquí, li podem donar físicament. És broma, és broma. Doncs, bueno, Minivale que s'emportava aquests 10 euros de Riot Point el dia d'avui. S'està fotent una pizza, ens diuen. Ah, a sobre, s'estan menjant, no estan ni mirant la partida. Home, és que prova, ai. Entrem ràpidament a l'esquerda. I ara sí que sí, doncs nosaltres... Una mica de pic, que el públic piqui de peus una mica per sentir l'escalfor, no? Que el jugador senti, no? Vale. La tensió que es pot tallar amb un ganivet, aquí. Ja, home. Bueno, de moment els dos jungles que sembla Gragas comencen... Bueno, els dos començaran per la part inferior, així que veurem finalment... Què pots intentar buscar al carril superior, no? Contra aquest Olaf, contra aquest Ornn. Matchup que a priori... I se la bailen. Un bailecito. Aquí, la primera se baila, aquí els dos midlaners, jugant una mica perquè saben que tenen una partida davant molt important en la que l'equip de Sant Just ho té tot de cara per anotar aquest 3-0 i posar-se cap a... Bueno, ficar el culet ja a la finalíssima demà, i en canvi Gaming Barcelona que ha de fotre una ramada espectacular, però repeteixo, si un equip ho pot fer, aquest és l'equip barceloní, i ja ens ho ha fet més d'una vegada, mira, i a sobre Reverse Sweep als quarts de final. Espera, que Eden ja es menja aquí. Ui, el càstig. També el trade, que és molt bo, beneficiós als nois de Haran. A sobre ja tenen l'olejada, pujada, van a intentar buscar Eden una miqueta més de pupa. Fotut, a sobre eh? Tenen la cura de cap encara, perquè disposa d'aquesta Cooper Pokeja. Aiden, super tocat, però ara quan pugen al nivell 2, allò farà tic, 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 pujarà. Sí, no? L'ambulància amb potes. Ambulància amb potes, tu ho has dit.
I a sobre aquí Wixider, ara sí que sí, té una línia bastant bona per ell, Jabolando sí, no? També... M'he menjat el bait, m'he menjat el bait a la fase de picks si, que deia. Si la realització pot, que ens reinici la taula de farm i tot això, perquè... Sí, la itemització, si ens la poden... Sisplau. La poden resetejar ara el nostre observer Cisco Taxi, que ho farà possible. Text. De moment, doncs aquí Wixider buscant-li el trade en el 1 contra 1, de moment ui, també ui, fa volant, ui, buscant ui, el càstig, Showmaker que gira, ho has gastat tot i ara és el meu moment de tirar-te els dos midlaners que es castigaven. Mira, veus, tot ja i així. No hi haurà cap càstig saber, mantenen mantenen tot, molt de respecte, ganga top, punxa-me, pinxa-me, pinxa-me, pinxa-me. Punxa amb la càmera al carrer superior, sisplau, molt tranquil aquí, aquesta quindret, Pemec. Esperant pacientment que Wixider vagi a mossegar el bait. De moment Nepo, que sap que s'olora, vol anar, però no, no, se'n pot del gran. Ara sí, Wixider disposa d'aquest flash, intenta marxar, la garra que és bona, no té flash disponible, perdó, el first blood, que s'emportarà totalment gratuïtament. Els nois de Haran, aquí. PemQ, que s'emporta la kill, Jabolando ara no té gaire mana al carril superior, al carril central, perdó, sí que ara ha pujat de nivell, doncs disposarà una miqueta més, i aquí, doncs, PemQ, que ja se'n va al cranc de sota, òbviament, perquè Nepo s'emportava el del carril super, bueno, de la jungla de dalt, així que ja l'or, que comença a pujar, 1.000 d'or, bueno, la paciència de PemQ per aquest primer gang, per emportar-se aquesta primera sangre, que ha estat importantíssima i de moment doncs, que es col·loca aquí per davant. Perdia bastant de tempo, però tot i així, li acabava sortint worth en el jungle de l'equip de Haran. Sí, i de moment, Showmaker aquí intentant buscar el trade, després aquesta Kindred que també intentava buscar una miqueta d'engage al carril, bueno, un gank al carril central, perdó. Finalment ha vaquejat, torna a reiniciar el tempo de la jungla, mentre que Nepo ja ho havia fet uns segons abans i Jabolando també està tenint una línia ara també una miqueta més tranquil·la com la de la partida anterior, no? Té un matchup que a priori Showmaker li costarà moltíssim de matar a sobre els primers nivells. Així que, bueno, encara així, Showmaker, Nino, que intenta buscar aquests trades, intentant baixar un or que és impossible. I a baix, doncs, Crystallite, que repetia amb aquest pic, estan ja buscant aquests petits trades. Ojito aquí, Wixider, que se'n troba l'ús de Merganchito, que li arriba al cap. I aquí Showmaker, que vol intentar buscar el trade, flasheja, no hi ha flash per part, deja volando, i a sobre Showmaker no ha gastat ni Ignite. I el TP que encara també el té disponible, doncs obviamente, aquí els dos top li acaben de treure un summoner bastant important a Jabolando, que podria ser un caramelet en el carril central, l'ús de buscant-li el càstig sobre Wixider, el mazazo, que s'emportava en tota la boca el top laner de l'equip de Gaming Barcelona, que sap que tenien traquejada la jungla de Harang pel carril inferior, doncs sabia que podia buscar, apretar, aviam qui puja a nivell 6 abans, li tira l'atxa, recull Wixider. És molt bo aquest personatge quan es tracta de perseguir mentre estan a la botlane, que jo crec que a cap dels dos equips li interessa tirar-se cap endavant, molta no, calma. La veritat és, amb una Jinx has d'escalar, bon equip pues mira, que li intenta mira, buscar el trade. Li posa les cadenetes. Carrema, finalment marxa ara de la jugada i està arribant PemQ, però el que saben els nois és que estan justament per aquella zona, no hi ha prioritat del carril inferior, però estaran netejant ara Wixider, que no sé si voldrà intentar buscar. Ui, bona, luz de que es vol intentar portar el bon, la Q que acaba impactant, podria ser solo kill Wixider, el flash és bastant bo, la Q, el slow, finalment. Gestión de escudo. I gestión de escudo, que això fa que s'emporti la solo kill luz de, i espera que hi ha una miqueta d'acció, hi ha el Drake, hi ha pressió total, està arribant, o no, Wixider està a base encara, i el TP, això hauria de ser drag totalment gratuït pels nois. De Haran, primer objectiu de muntanya, tira't el triple. Quin serà l'ànima de drac? O sea? No, si acaba de sortir. Ai! Bueno, infernal, va. Deixa les coses a part, que ja sabem tots, i mira bé. Clar. Tu. Jo, Hextech, portals, eh? uns portals traviesos aquí no, a Jabolando que intentant buscar la kill sobre Showmaker, el trade que és beneficiós pel midlaner de Haran, també està arribant PimQ,
no sé si vol intentar buscar la kill sobre el midlaner de Game Barcelona. Finalment està vaquejant. No sé si volen intentar buscar alguna cosa més. Javolando, que estira sobre el Showmaker, no té res, arriba la cabra, podria ser la kill. Dos contra un, acaba de donar, però no tenen el damage suficient. Penki, que s'emporta la vida, Showmaker, que intenta fer alguna cosa. Salva, es salva. Nepo, es salva, però l'ultimate Penki. Nepo, que podria intentar buscar la kill, la Q, que no és bona, marxarà Showmaker, Showmaker, Showmaker. Ai, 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 li pivota. No és bona, li pivota, arriba Wixider, arriba el fantasmal. Vine aquí, estic cobre. El Ragnarok, que és bo, PenQ, que encara està intentant buscar la batejada. La Karma. Hola, sóc una Karma, et tiro l'slow, et tiro tot i la Q, la kill, perdó, que se l'emportarà PenQ. Els nois de Haran tornen a tenir un bon, molt, molt bon early game i estan ja tenint aquesta petita avantatge. Doncs sí, de moment ara que s'acaba de posar molt gustós aquesta Kindred 3-0, que té una partida bastant senzilla de moment, a més pot anar a buscar tranquil·lament la marca i seguir estaquejant les marques de la Kindred, serà un personatge molt important i ara jo crec que la partida se li està descontrolant. A l'equip de Gaming Barcelona que ha d'intentar jugar per aquesta zona del carril inferior, arribava Cup, que venia de la rotació Cat, aconseguit, aviam Cristalei buscant el castig sobre capa, que encara és M5, tira endarrere mentrestant a dalt, Wixider, que no l'estan deixant jugar 1-3, dèiem que tenia el match favorable, però és que això ho ha identificat molt bé l'equip de Sant Just i ha sapigut fer-li bullying des dels minuts inicials. Sí, i ara aquí també Showmaker doncs intentant buscar-li alguna coseta, aquest orn que ja tanqueja bastant, així que de moment van bastant bé. Aquesta Soraka, que estarà molestant gairebé tota la partida, curant, i després estem escoltant els nois cridant, òbviament, perquè com heu de recordar, anem amb aquests 3 minuts de delay al carril superior, l'ús de que li tira la ultimate Pina, welcome to Brazil, de moment s'emporta la kill o no, Wixider, que no es pot escapar al ganxo, que és increïble, PenQ, que se'n torna a emportar la kill, Wixider, que no està tenint la millor sèrie ni de broma, i Nepo, que saben que està ja, està perdent una de tempo increïble, i Javolando, doncs ha d'aguantar la línia. Ojito aquí, Showmaker, no sé si es vol tirar, disposar aquesta ultimate. Podria pivotar, intenta buscar alguna cosa, finalment no se l'acaba tirant. Així que, bueno, ui, ui, ui. Ai, li cancelen el back a Max, tira l'ultimate, que està li podria acabar amb la vida de Max. Arriba l'ambulància, arriba l'ambulància, es van intentar girar, es giren, no està aquí, poden intentar buscar la kill, capa que li dona la cul, és lo bastant bo, però Iden no té follow, no vol followejar això, no s'emportarà res, així que Heal fora per part d'Aiden, la cura que arriba ara, i jo crec que Max hauria de posejar això i vaquejar, que és, bueno, pues no ho fa, així que de moment 3.000 d'or de diferència favorable als nois de Haran. Sí, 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 aviam, Haran que està posant-se per davant, tots els objectius dels dalt, aquest primer que aquella tira endavant, Javolando, podria acabar amb la vida de Showmaker, la cabra pivota i acaba de Showmaker, Javolando, que treu la primera kill al carril central, la segona, el comptador personal de l'equip barceloní, almenys donarà una mica d'aire en aquests minuts inicials on s'estava començant a fugar l'equip de Gaming Barcelona. Sí, aquest gang ha sigut molt i molt bo, kill que recau sobre el midlaner amb aquest orn, que bueno, els ítems de tanque que començaran a caure una miqueta abans, i ojito, Wixider, sisplau, deixeu-lo sol, déjenlo, ja està muerto, no paren, no paren, no paren, no disposa el fantasmal fins dintre de res, perdó, disposa sí del Ragnarok, aquesta ultimate que li podria donar una miqueta més de vida, luz de que neteja tranquil·líssimament l'olesada el jungla i el suport, que marxaran finalment, han de preparar aquest drac. Exacte. Que surt en 30 segons. Busquen el reset per aquest Drake, suposaria el segon per l'equip de Sant Just, però mentrestant la prioritat del carril inferior que recau sobre l'equip de Gaming Barcelona, en època també està per la zona, ho saben, volen dominar i volen setejar aquesta zona del Drake, intentant emportar-se les corridis per netejar la visió i posar pressió. Showmaker que ve per la zona, podríem tenir acció, tirant darrere Showmaker, pivota, però no s'estima el no-cap, volen buscar Showmaker que entra a la fight, 1 contra 4, podria acabar la vida del Miglade de Sant Just, tirant darrere, s'emporta la primera Gaming Barcelona, s'emporta la primera Javolando, vol castigar en època de sortir de la zona. No sé si el Lobito, arriba, tots a dintre, tots a salvar-se, tots immortals, és boníssim el barrer per treure'ls, això podria ser per aquí també Barcelona, però s'acabarà portant la vida de Crack Indret, Cup, posa les cadenetes, mare de l'altre Cup, però me n'epo molt enfadat, soy molt borratxo, falla el barrer, Cristalai que gira, Cristalai, la red coquet, pa, flashes, el gira, arriba, barreges, Max, arriba, doble aquí!
el Dreixet i s'emporta la doble kill i s'emporta la fight per l'equip de Gaming Barcelona. També s'emportaran el Drake, mare de Déu, la fight. Jo crec que jo pensava, i no és broma, que l'anava a guanyar Haran, perquè girava justament Crystal Eye, però hi ha hagut un factor clau d'aquesta fight. A part del reset, hi ha hagut una persona que es diu Soraka. Sí, bàsicament, s'anava a morir Aiden i diu Soraka, que no, tranquils. Però sobre la partida que disposa d'immortalitat múltiple. Tenim la ulti de la Kindred. Molt bon flash, Sí, totalment. Ja pot tirar flash per introduir-se a la ulti de la Kindred. Sí, flash per introduir-se. Ojito. Ai, ja volando la cabra, remata de cap, però ve tot l'equip del Sant Just, ve tot Sant Just d'Esberna a l'ajuda, ve absolutament tothom a intentar ajudar el seu midlaner, que ho està passant realment malament. Showmaker, literal, del carril central, volen intentar denegar, volen intentar que Javolando no estigui còmode, volen obrir ràpidament el mapa. Benepo l'ajuda, han de netejar ràpidament l'oleada. Cance, arriba l'ambulància i això no hauria d'anar més lluny. No, arriba l'ambulància, arriba també el supercoete mortal d'aquesta Jinx, que no serveix per a res. Que no, sigui per enfadar-los una miqueta i molesta. De moment, els dos alcarres totalment sols a la part inferior i això que s'ha calmat una miqueta i no ho he encertat tampoc. És infernal. O sigui, he fallat el triple. Després de dir que era Oceano, però veure que ja havia sortit l'ànima, que era infernal, allà hi ha Javolando, que podria acabar morint, arriba BenQ, salten, es reposiciona, de moment buscant el càstig sobre el midlaner de Gaming Barcelona, que és el que està més ben situat a la partida, tot i que Aiden s'emportava dos kills molt importants a la jugada anterior, shutdown, que li surt al carry de Gaming Barcelona, de moment calma, buscant el reset, suposo, pel següent objectiu neutral, que sortirà en 3 minutets. Ai, Wixider, que ho podries passar molt malament. Arriba de Ragnarok disponible, la tira molt bé. Aviam si pot reposicionar-se. Salva del gang, Wixider. Està arribant Showmaker a l'acció i això serà un dive. Showmaker arriba, però finalment molt bé. Wixider cedeix aquesta torreta al carril superior, la primera de la partida que se'ls emporten els nois de Haran, i ara aquí doncs Javolando, que ha pogut pressionar una miqueta més al carril central amb aquest torn a baix, doncs els nois de Game Barcelona que vaquejaven, i això ha fet que els nois de Haran posessin l'acció, i aquí de moment doncs la partida ara sí que sí s'hauria de calmar una miqueta més. Sí, aquí jo crec que Game Barcelona ha comès un error en quant a assignació de línia, està dintre per la GPK, que podria ser casat. Arriba la cabra, Javolando, el Lord, la seva vida, punxa Madal, que arriba Showmaker, arriba també el TP de l'Urte, que tornarà ràpidament cap a la línia, surt l'Heraldo en 10 segons, si no m'equivoco, i acaben de matar el jungle de Sant Just. Sí, i ojito aquí a Wixider, que segueix sense molta visió, sí que dona un guard justament en aquell tribuix de top, però com li vinguin una miqueta més per sota... Ruixejant l'anticura és la Karma, eh? No vol que l'ambulància curi. Curarà igual. Sí, sí, menos, òbviament. Però curarà igual. Llavors, bueno, és una compra més que obligatòria. Jo crec que aquí Showmaker podria estar en problemes. Arribó a Nebo, finalment. Amelash marxarà cap enrere i tindrem fight en 1 minut 40 segons perquè surt una ànima superimportant. De moment, Showmaker que no li fa res ja a l'Orn. Pràcticament el cura. I a més tenint aquesta Soraka... Sí, a més honor... el porta amb l'Hibrito, el carril central, va canviant els hechizos, va canviant els summoners, i de moment és complicat, com bé comentes, que jo crec que Showmaker no s'està trobant còmode, també s'ha pogut denegar-lo, no? Mentre l'equip de Sant Jurs s'ha centrat en denegar el carril superior, en denegar Wixider, doncs que l'equip de Gaming Barcelona que s'ha centrat en deixar per darrere a Showmaker, i de moment així està siguent, Protobel acabat ja en aquestes mans, a les mans de la Kali, i de moment estem tinguent uns moments de pausa, però és que en 50 surt el que seria ja Heraldo, el segon Drake pels dos equips, i ja l'Heraldo up, veurem si volen tradejar objectius. Jo, si fossi Haran, la veritat, cediria aquest drac per intentar buscar amb l'Heraldo més acció, en el sentit d'obrir més mapa, perquè ara que tinguis més obertura sent Haran, jo crec que pots intentar buscar coses. Sí, has de venir molta cura amb aquest Gragas, llavors jo crec que pots agafar avantatge d'això.
Doncs sí, en 30 segonets, i ojito els nois de Game Barcelona, que estan ja per tota la zona, estan pujant-ho tot. No sé si volen intentar divisar la Cibir, Cristal, punxa'm a baix. La torreta, el Heraldo. FemQ. Doncs mira, no han traïssat res, perquè el Heraldo ja s'ha acabat. Sí, però és que això ja ha de sortir de Game Barcelona, si no és una liada. Oye, bueno, el damage en Epo, la Cuca, que acaba impactant i disposa d'aquesta ultimate també. Eiden, que el flasheja cap endavant com un boig, vol el reset, la kill que se l'acaba emportant. Cristal, el que marxarà amb la velocitat de moviment, això hauria de ser Drac, però arriba Sorega, arriba el senyor de les accions. Ai. L'ultimate, Aiden, que hauria d'acabar caient a disposa del flash. El gancho del Morre, que es vol voler escures. No es poden matar, Capa, que s'està salvant. Javolando, finalment acaba morint el suport. Nepo, que intentava entrar a l'acció. Javolando, que s'emporta la kill. Doble, que s'emporta aquí el midlaner. Doble, també, que s'emporta al top. Acció beneficiosa, i això és Heraldo i Drac pels nois de... Aquí, per mi ha estat liada de l'equip de Gaming Barcelona. Proposaves... Flash d'Aiden era molt agressiu. Molt arriscat, proposaves un dive a bot per tradejar l'Heraldo, se t'emportava l'Heraldo, tardaves molt en executar aquest dive i a sobre l'executaves buscant un overextend que els donava temps a rotar, venir-te en rotació, col·lapsar-te i a sobre els has també regalat el Drake. O sigui, jo crec que allà la jugada intentar el dive, mataves la Karma, te n'anaves sense gastar flash en Aiden, lluitaves amb la pressió al Drake, t'emportaves Drake i al cap i a la fi era dive, Drake, sobretot pressió baix, torre segurament a baix i ho tradejaves per un Heraldo, que al final acaba siguent Word, han buscat un overextend i el tir els ha sortit per la culata. Doncs sí, bueno, accions que poden arribar a passar. De moment PMQ que va molt bé, aquest Word s'acaba de posar l'ús de un bitxoc, eh? L'ús de ara mateix serà un problema. Abans parlàvem, no, d'aquesta Cibir. Ara mateix no és Cibir, sinó és un Mordekaiser i una Kindred, així sí, que... I Showmaker que ha pivotat, s'han portat dos kills, s'ha tornat jo crec a entrar a la partida després d'aquesta jugada. Ara doncs que tindrem uns minutets de descans, l'equip de Sant Just li sortia bé aquesta jugada en el carril inferior, per tant ara és l'equip de Gaming Barcelona que ha de ficar modo tortuga, modo intentar i escalar, buscar la igualtat en el marcador, tradejar per objectius, perquè ara mateix no pots lluitar una fight 5 contra 5 a no ser que sigui una fight completament loca com la que hem vist als minuts inicials. Bueno, i és una altra vegada, no? Hi haurà aquesta pausa fins al següent drac, si hi ha alguna kill buida serà molt estranya de veure, que podria arribar a passar. El que volen ara els nois de Harang és, a partir de les rotacions, treure aquesta torreta al carril central i carril inferior, perquè estan molt i molt tocades, així que finalment veurem què intenten fer, perquè sembla que Cristalai estava pujant la línia però finalment ha vaquejat, i de moment doncs no estem veient els principals protagonistes, no? Que podria haver sigut aquest Weeksider, que avui tampoc està tenint el millor dia de tot el que porta jugant aquí a GCL. No, després... totalment. O sigui, jo crec que Quicksider ha sortit confiat en que tenia un matchup bastant favorable, però el bullying que s'han portat per part de PMQ ja a gang nivell 3, no el deixaven jugar, l'han forçat molt abans de que tingués el Ragnarok, perquè vulguis o no, un Olaf quan té el Ragnarok i té el Fantasmal és molt difícil de caçar en línia. A més, si ho juga bé, ja ho hem vist al dive que li proposaven, que Wixider s'ha escapat sense cap tipus de problema, però clar, l'Olaf sí que és molt abusiu, però sense aquest nivell 6, si el jungle t'està vinguent constantment a gankejar, és molt complicat sortir d'aquestes situacions. El Mordi t'agafa amb la garra, et tira endarrere, no pots anar a recollir les atxes. Sí, fallava aquí l'Smite, PMQ, se l'acabava portant Nepo. Lluita d'Smites, lluita d'orgull al jungle. Doncs sí, de moment aquí que són 3.000 d'or de diferència, que no és gaire diferència la veritat pel minut que hi són, estaran més que repartits, jo crec. Però clar, fins a dintre de dos minuts, ara mateix el que ha de plantejar aquí en Barcelona és calma, farmejar, aquesta Jinx pegarà totalment de gratis el Heraldo que surt. I has de jugar les fights a pel reset, o sigui... Exacte. No jugaràs una fight ortodoxa, una fight normal, tu el que vols és buscar el primer reset per a partir d'aquí desenvolupar la teva fight. En canvi, la composició de Haran, que buscarà molt més castigar-te amb Crystal Lei, amb el Shuriken, buscar-te aquest càstig constant, danyar tot... Ai, com comentes, té el reset. Però el Heraldo ha agafat aquest reset. Això em sembla tan broken. Bueno, t'han tirat una torre però tu pots agafar un reset, no sé si és broken, la veritat. Bueno, és estúpid. Acabes d'emportar-te or per literalment una passiva que ara mateix no et serveix de res, perquè els nois de Harang han marxat cap enrere molt ràpid. Sí, sí, evidentment. A Cube l'han calentat el cap, així que ha dit no, tranquils. Calma, que jo no tinc una ambulància. El Bong ja el donarà l'USD.
Llavors, ara mateix, mira, mira, Crystal Eye farmejant-se tot el que pot, però Max, o sigui, Aiden és el que està sent top sí, farm sí, Max, de la partida escalant tranquil·líssimament, li donen tots els campamentos, gairebé, ui, i Jabolat intentant buscar el trade aquí sobre Showmaker, marxarà molt aquests bé amb el Dash. Aquests dos que no sé si saludaran després d'aquesta partida. Sí, sí, Jabolat és molt amigable, saludarà. Sí, sí, evidentment, però moltes hostilitats a l'escletxa. Bueno, el que passa dins de l'esquerda es queda a l'esquerda. Sí, no, com que passa... és com un partit de futbol, el que passa dins un partit de futbol és que... O a Ibiza, no? El que passa a Ibiza és que de Ibiza, saps? Això tu, bueno, vas, no, que vas tu... molt calent, vas molt calent. A tu t'agrada molt la festa, no, també, no. Jo no sé què és això. Doncs de moment, Gaming Barcelona en bloc de 3 buscant la torreta del carril central, CUP, també ve Pemkio a la zona, intentant poquejar, de tirar enrere l'equip barceloní, volen buscar la iniciació, de moment, obligant-los a retrocedir. Aquest és el meu barri, aquesta és la meva torre i no la, no la tires, però mentrestant l'USDE... Com un tonto en l'àpid, cabezazos contra la torre. Doncs sí, i si em portava aquesta torreta, ara sí que tenen totes les torretes de l'anell exterior la totalment tretes. La cobertura aquí, com tu bé deies, ben feta. I de moment els impressió nois... per Drake. Sí, macro un segon, mal aquí, ara sí que tens drac totalment gratuït i et posaràs a punt d'ànima. No, no, a sobre infernal i ojito! La llibreta de Haran... Bé, no? No, no, la llibreta de Haran en aquest minutet de pressió... Defensem la pressió mid, els obliguem a retrocedir, mentre tu estàs retrocedint, l'USDE puxeja bot, se t'emporta la torreta, sabem que aniràs en rotació, et cobrim la cobertura, mantenim pressió a mid, mantenim pressió a baix, i això ens habilita que quan estem tornant enrere tinguem pressió per fer-nos el dret. Hi haurà la iniciació a Aiden, que estava molt tocat! I aquí a baix tenim iniciació de l'USDE, que li tirava el Reines de la Mort, el Welcome to Brazil, o sigui, és el meme ja. I aquí a part sí, clar, es queda super tocat, però bueno, tens una soraca que tranquil·lament ja es tornes a estar... Pintava molt pintava molt la fight, hem vist Aiden a menys d'un cinquè de vida, sí. A baix estaven donant d'hòsties també i de cop han parat, han dit, calma, calma dos coses alhora no, que si no, no podem veure les dues coses, primer uns i després l'altre. No tenim 40 ulls, tampoc tenim la taula divisòria com a l'Alec, així que bueno... Ho tindrem. Bueno, poc a poc i una lletra, de moment els nens dejaran que es comencen aquest Nashor, ulti i jinx disponible, calcula, i no la tirarà. Tot això és llibreta. Així que, de moment, superiors amb aquest macro, Nepo que està pel darrere no pot fer res, així que de moment els nens dejaran total pressió, no, és que amb aquest Nashor això... obriran tier 2 ara. Tot això ha estat llibreta, Kance, o sigui... Fem el reset després del Drake, agafem, venim del reset, et forcem a mid que tu tiris enrere perquè nosaltres venim al reset i tu tenim la ventana de tempo més avançada. Tu tires enrere, has de defensar les pressions de totes les línies i en el moment que tu defenses les pressions de totes les línies tens una Cyber, tens una Kindred, te'n vas al Baron de retirada, busques el Baron, reseteges i ja estàs una altra vegada per davant a la ventana de tempo en quant a l'equip de Gaming Barcelona que ha d'intentar buscar alguna jugada, buscar alguna cosa perquè si no, si tot el rato segueix aquesta estructura que estem veient en els últims 5 minuts, de moment Haran, que té la batuta i si segueix així no la deixarà. Sí, i aquí ja estem veient que la pressió de no tenir les torretes fa que tu no et puguis emportar-te els objectius, com ara Nepo, que ha tingut que smitejar aquest vermell perquè no se l'emportessi Pemkio superagressiu perquè sap que té aquesta Karma al costat, li tira el shield i això aplicarà efectes d'anticura. Llavors ara realment ho estan fent molt... Cube que estàs en zona, Cube que es pot saltar, bueno, pot pegar a través Hola. De la paret, Jabolando amb el stun, que no és gens bo, que ha acabat darrere, això podria ser que l'arriba la cabra, el supercoete mortal, que també s'aporta la queda, arriba el TP de Showmaker, s'està pegant Wixider, arriba amb tot l'última, la Kindred, li dona una mica de vida, però Aiden acaba caient, la kill també caurà, aquesta Kindred fora, però la fight serà totalment dels nois, lo que pega Crystal, Crystal Eye, Jabolando també li està tan que és la torreta Showmaker, tira d'aquest Zonies, ara és el noi dels gestió d'escudo, l'USDE, que està tanquejant totalment de gratis, ells, favorable, els nois de Haran, que aprofitaran amb aquest Nashor obrir la part inferior del mapa. I això que acaba de sentenciar bastant la partida, s'acaba de complicar moltíssim, la fight semblava bona, buscaves tu la caçada, però arribava molt ràpid en rotació l'equip de Haran, Crystal Eye, que podia picar completament de gratis, dos objectes, el Lord Dominic, que ha fos completament els tanques de l'equip rival, s'emporten doble torreta, inhibidor al carril inferior, ara sí que haurien de buscar aquest reset, a més, amb bufó de Baron, de moment Haran
que sí, que forçava una mica cop, la caçada era molt forçada en aquesta zona inferior, però sabien que tenien a la recàmera la Sibir arribant, el TP de Wicksider, Showmaker per darrere, i al final vas per davant, vas quasi 10.000 d'or per endavant, era molt complicat que una fight així et sortís malament. A més, Aiden no agafava el reset de cop, i això... Moria, literalment moria, no podia fer res. Així que, bueno, els nois de Haran ara sí, 8.000 d'or de diferència ara. Forces a Aiden a buscar-se un Fajín, per tant, estàs limitant aquí una mica l'escalat d'aquesta Jinx, que tardarà una mica més. En canvi, amb la Sivir, que et poses en tres objectes, Filo Infinito, Lord Dominic, crec que en Slayer... Complicat picar-te ara. Complicat ara buscar una fight, perquè el més segur és que la perdis. A sobre sortirà el drac en 40 segons, el Nashor que ja ha caigut, perdó. Doncs ara no sé què plantejaran els nois de Gaming Barcelona, si intentaran buscar aquí aquest drac. Així que, bueno, els estem escoltant cridar. Joder, senten crits aquí, eh? Ja crits. Estan eufòrics. Sí, sí, de moment, bueno, la partida que agafa... Prepara el coll. Sí, preparem. De moment la partida que entra com en uns minuts de calma tensa després de la fight, surt aquest Drake, podria ser l'ànima d'Infernal, la qual situaria molt per endavant, perquè vas amb aquesta composició de doble AD Carry. Evidentment, tens la pressió, a no ser que Nepo faci una autèntica barbaritat. Doncs no, s'emporten aquí el Drake Infernal, l'equip de Harang, s'emporten també l'ànima, molt de dany, el que recau ara sobre les mans de l'equip de Sant Just, sobretot amb aquesta composició de doble AD Carry que portes. I amb aquesta Sivir, el que acabes de dir tu, o sigui, amb aquesta Sivir, quedaràs totalment de gratis. Doble DC? Bueno, espera, que no puc ni parlar, Showmaker, que volia intentar tirar-se, finalment no ha impactat amb aquesta habilitat, la torreta del carril central de Tier 2, que acabarà caient totalment gratuïta, així que els nois deixaran aprofitant molt bé aquestes rotacions, aquesta pressió de mapa, i aquí a dalt, Wicksider, que gairebé era caçat, ha pogut... Sí, Wicksider, que ho ha fet bastant bé, jo crec que aquí puxejava ràpid la línia, perquè l'haguessin d'anar a buscar molt endarrere, sí. Nivell 17, uah. 5-0-6, com ho comentàvem, tres objectes, relay, que això Showmaker arriba a la cabra que és bona, volen acabar amb la vida del Millenier de Sant Just, volen acabar amb la vida de la Kali, volen acabar amb la vida de Showmaker, que tira endarrere, pivot amb l'última i s'escaparà allà, la pinya disponible, però ve de l'equip de Gaming Barcelona, s'esquiva el que té de mortar per l'Orm, que acaba amb la vida del Midlaner, i això suposarà kill per l'equip de Gaming Barcelona, però és que ara se n'ha d'anar a defensar la torreta del carril superior. Ha tirat TP, perdó, Javolando, perquè no tiressin aquesta torreta d'inhibidor. Plus de que marxarà tranquil·líssimament. Vale. I aquí, doncs ara, que s'ha calmat una miqueta més la partida, i surt en menys d'un minut. Han aconseguit defensar, han tret una kill a baix perquè Showmaker s'exposava massa. Calma, Tortugueta per part de Gaming Barcelona. Tortugueta buscar una fight amb un reset èpic, i allà sí que és o tot o res. Sí, veurem. Com bé deia, no, surt aquest Nashor, no sé si el voldran coinflipejar o intentar buscar aquella última fight. Els nois de Gaming Barcelona. Gaming Barcelona. Sí, l'estan totalment pinguejat, tens l'inhibidor de sota, tens l'ús d'amb TP. Tens aquest Olaf que també va sense TP, tampoc tens TP. Si te'n vas al Baron, el Morde et tira a la base. És el que està fent justament l'ús de nou amb la rotació, Wicksider neteja una miqueta de visió, TP també per incorporar-se amb els seus companys, així que no sé si els nois... De Harang, bueno, mira, els nois de Harang són justament els que ja estan rotant aquest Nashor a netejar la visió, i veurem aquí, perquè mira on està Nepo, està fent el sneaky, Baron, ojito, es podria venir... Podria ser aquesta que Nepo, però arriba Showmaker, vol intentar ser una jala, aquí tenim inversió, no va entrar, allà podria robar! S'escapa Nepo, de moment li dona vida, li dona pulmons a l'equip de Gaming Barcelona. Et vol donar-se la volta sobre el Kempo, vol de dany a dos sobre Nepo, si no t'acorda amb l'esmai, però deixi no ser suficient. Acaba mort el Borratxin, però ja ha fet la seva feina, que era robar aquest Baron en Tortugueta davant de la torre, diguent, vine si vols. Vine. Doncs finalment la robada que acaba de fer Nepo li ha donat aire als nois de Gaming Barcelona, no, lo següent. No, els sí. Hi ha bombona, eh? Els hi ha posat una bombona d'aire fresc. Sí. Quan estaven quasi al fons de la piscina, però tot així ara hem d'intentar donar-li la volta, intentar aprofitar aquest bufó de Baron, sobretot no per anar a tirar torretes,
sobretot per fer la tortuga, defensar, buscar escalar, buscar que Aiden s'emporti una mica el reset, s'emporti aquest quart objecte, ja està a punt d'acabar, Bailarín. Lord Dominic arriba a l'indecisió de Javolando, que fa la faixa de Cub, Cub que no es pot escapar d'aquesta arriba, la respira de Cordell per intentar fer immortal a la gent, per intentar fer temps, bon de sortir, Cub que acabarà morint, Aiden, Aiden que el vol, el reset ja amb el Zap, que acaba amb la vida del suport de l'equip de Sant Just, s'emporta aquí l'equip de Gaming Barcelona, intentant aferrar-se als últims instants d'aquesta partida. Sí, de moment també t'he de dir que l'única torreta que han tirat els nois de Gaming Barcelona s'ha quedat en carril inferior, sí, no, sí, així que ara mateix, sí, ara mateix ho tenen molt i molt complicat, encara tenen aquesta... 7-1. Seta... La torreta 7-1. Vale, vale, vale. M'havia liat i qui va 7-1 a la partida, saps? De l'escore... La torreta 7-1. I, bueno, objectius tots per els nois de Haram, menys aquell drac d'Ocea, també el Nashor que ha robat Nepo, i de torretes, com tu deies, encara hi ha els bounties, diferència de 6.000 d'or encara favorable als nois de Haram. En un minut 40 tindrem aquest drac ancià. Molt endarrere, Wixide. Així que... No pot fer res el noi, o sigui, ha sigut campejat tota la partida, va amb aquests 3 ítems, 4 si comptem les botes, Mordekaiser, només li queda aquesta malla d'espines, no, és que... així que ara mateix complicadíssim. Abrazo demoníaco, Riley, Zonias, o sigui, és que està molt ben col·locat l'ús de la partida, 600 de shutdown, seria interessant per l'equip de Gaming Barcelona intentar reclamar aquests bounties, aquest extra d'or que ja donen també les torretes i també donen els jugadors de l'equip de Hanang. De moment, un altre moment, estem visquent situació de calma tensa perquè surt l'ancià. Sí, surt l'ancià en 50 segonets, aquest Nashor que encara està fent bastanta pressió ajudant els nois de Gaming Barcelona, Max amb gairebé 400 minions, o sigui, va farmejadíssim fins a les tranques, si li queda només acabar-se l'ítem del Fajín, realment. Si pega de gratis Aiden, és partida totalment gratuïta per ells, però clar, tens a una persona que es diu Showmaker. Ai, podria haver-hi l'iniciació, la garra que es vola sobre Nepo, Nepo que ha de tirar endarrere, se'n va bastant castigat, Crystal Lake que comença a poquejar amb el Rico aquest des de darrere, Javolando que ha de sortir de la zona, perquè PMQ també té molt de rango, té molt d'any, té molta possibilitat d'atac, aquesta Kindred, intenten zonejar aquest Drake, se'l volen quedar 10 segons i surt l'Anciano, podria ser decisiu per l'eliminatòria, aquest Drake se'n va tot, Nepo que vol buscar l'iniciació sobre Showmaker, destrueix la pinya, no vol que torni a entrar, el Drake encara no se la començarà a baixar, tira endarrere la Kita Harang, tira endarrere, la cabra és molt bo barril, volen intentar l'iniciació, no sé què acaba amb la vida de l'or, han acabat, no hi ha la cabra, maten a Cub, aviam si pot picar de gratis Aiden, Aiden que s'ha de sortir de la situació de la garra, que és bastant bona, podrien acabar amb la vida de Max, ai, no hi ha cap reset, no hi ha cap reset, Crystal Lake que té molt d'anyo, Crystal Lake que pega una barbaritat, i això que serà Drake, i molt probablement partida per l'equip de Harang, partida i sèrie. Sí. Ara mateix, bueno, estan pinguejant el carril central, perdó, volen intentar acabar la partida, o no, perquè, bueno, surten 30 segons, o no, hi ha inhibidor al carril inferior, Max marxa de la partida. Bueno, sí, acaba la partida, 15 segons, arriba l'olejada també. 10 segons, Nepo! La netegen. Ai! Ho faran, es tanqueja l'Urtel, és absolutament igual, posa el pit, i això que s'emporta Harang, s'emporta Sant Just, cau Gaming Barcelona a les semifinals després de 3 partides trepidants, Harang que es classifica, la gent que celebra, el públic que embogeix amb la victòria del seu equip, Sant Just que espera ja a la final el guanyador de la eliminatòria que tenim després entre Família Igor i SDK, ben jugats a tots, celebren evidentment la victòria, cares llargues a Gaming Barcelona, que avui no ha pogut ser, avui no han pogut fer el reversi, canse, però tot així, jo crec que s'ha de valorar el treball, la remuntada que va fer Gaming Barcelona. Jo estic allà dalt, sent Gaming Barcelona, i he perdut, i estaria feliç igual. Saps per què? Et dic el per què. Una, he vingut a jugar al presencial. Home, dos, estic amb tots els meus companys que m'han acompanyat, o sigui, durant tota la lliga, tot el split. Vens a jugar al presencial quan començaves perdent 2-0 contra Dreammakers als quarts de final, eh? I arribes? O sigui, jo crec que s'havien vist fora, eh? Jo crec que més d'un jugador de Gaming Barcelona s'havia vist fora d'aquest presencial. O sigui, que han vingut aquí, han donat la cara, han plantejat la partida, sí que Harang, doncs, des de principi, que ha tingut l'eliminatòria dominada,
no ha pogut ser aquest cop el reverse sweep. Haran, que posa el 3-0 al marcador. I bueno, passem a fer entrevista, no? Sí, no? Ara no sé si anirem cap a dalt. Pugem. Pugem així? Anem pujant, vinga. Claro. Doncs que passi per aquí Crystal Eye. On està? Bastant irònic, samarreta de... Sí, no? Mira, bueno, està meneíto. Bueno, vaya meneíto, Meneíto de caderas, tranquilíssimament. Es fa de rogar, Estem esperant aquí a Crystal Eye. Una altra vegada, felicitats als dos de... Aviam si realització ens pot punxar. I bueno, quan estiguem, doncs que farem l'entrevista amb el capital guanyador. Ara sí. Anem rotant. Bueno, mira. No, que et faci la... És que diu que no et vol fer l'entrevista amb la samarreta de Gaming Barcelona, no? Que és una mica... Bueno, Crystal Eye, felicitat per la victòria, 3-0. Ha sigut lluitada, sobretot la segona partida. Aquesta tercera també hi havia algun moment que semblava que podia començar una remuntada èpica per part de Gaming Barcelona, però tot i així heu dominat els tres mapes i us els emporteu, i ara ja esperant pel dia de demà, entenc. Com has vist les semifinals, com t'has vist en presencial i sobretot com veus una possible final i la semifinal que ve després. Moltes preguntes, però així ja me vas responent. Bueno, primer de tot, jo crec que ens han deixat bastant còmodes. Acosta del micro. El nostre pla de partit ens han deixat bastant còmodes, és a dir, bueno, com heu vist, les tres partides hem jugat més o menys coses similars. I bueno, estàvem molt còmodes, sabíem que a mi amb la Sivir no pots fer res, impossible. I bueno, tema presencial, teníem dubtes a veure com es sentaria i de més, però jo crec que ha sigut un boost a tots de motivació. De... Home, suposo que mola tenir el públic, sí, tenir la claca aquí, de Haran aquí animant a cada jugada. I molt contents de com hem jugat i bueno, de cara a la final, més i millor. No queda una altra. Ho heu ensenyat tot o teniu encara cosetes preparades? No, sempre hi ha cosetes al final. Com he dit, no ens han fet canviar massa de registre, per tant no hem hagut d'ensenyar massa coses, així que sí, encara tenim cosetes. Ara, la qüestió real és, a la final a qui vols? A SDK o a Família Iogur? Home, jo vull a qui s'ho mereixi més. O sigui, jo vull a veure qui juga millor. Però SDK... Humil. I ara, quan arribis a la final, què vols? Guanyar per 3-0 o una sèrie de 5? Home, a mi m'agradaria una sèrie de 5 així, que la gent disfruti. Tu vols show, no? Vols show. Disfruti. I, bueno, espero que acabi amb nosaltres aixecant això. Teniu ganes, eh? Home. Bueno, doncs felicitat una vegada més, Crystal Eye. Ara sí en presencial, després de les entrevistes que ja has vingut. Ara sí. Així que, bueno, ara nosaltres que et despedim, felicitats i demà ens veurem. Així que... Doncs, Crystal Eye, que es despedeix de nosaltres, ho va acabar de celebrar amb el seu equip. I Max, vine cap aquí. Evidentment, no serà la millor entrevista del món, però bueno, a les bones i a les males, entenc, no? M'ha quedat? Sí. Sí, ha sigut una sèrie que han sigut superiors i han guanyat i ja està. No sé, crec que no hem jugat a millor League of Legends que... Hem jugat abans, a scrims, a entrenaments i tal, i han sigut millors i mereixen guanyar totalment. Potser algun mapa sí que podíem haver tret, per exemple, la segona partida amb set, que s'ha decidit tot a una fight, una partida molt igualada, igual que aquesta, que crec que l'última fight la podia guanyar qualsevol amb un bon combo, però bueno, han sigut millors overall i ja està, i guanyen ells. No hi ha cap problema. Jo. Ho comentava una mica també en el directe, I dèiem que, hòstia, després de remuntar un 2-0, un quarts de final, en algun moment entenc que veure-us fora d'aquest presencial, poder fer el reverse sweep, venir aquí, ja en si també és un regal i també, evidentment, valorar el paper que ha fet Gaming Barcelona el dia d'avui. No, sí, el que em quedo és poder haver vist aquests quatre... Anava a dir una paraulota, però... Controlat, reformed, exacte. Molt bé. Aquests quatre... és una experiència, jo em quedo amb una experiència, és el primer cop que juguem bastants, jo el primer a un presencial, i ha sigut una experiència, s'han quedat a dormir a casa, hem fet pinya, i és una experiència, jo m'ho he passat bé, m'hauria agradat guanyar, i més amb un 3-0, cosa que has passat al revés, però... T'has passat una mica de la llengua, eh? Ja sabeu com soc. Ara, després t'estiraré de les orelles. Soc un xumat, vinc aquí i tal, 3-0, que quedo fatal, doncs, bueno, m'han fotut una pallissa, què passa? No passa res, estic aquí. Content. Ara ens hem fet unes birres, no? No, primer a menjar. Primer a menjar. Sí.
Doncs, bueno, però sí, no sé. Vols dir algunes paraules més abans de tancar ja definitivament? Gràcies a la meva mare per parir-me, a meva àvia que m'estava veient des de la tele a 60 pulgades. Una abraçada, iaia, te quiero, Laura. A ma nòvia, a tothom, a tu, la Novas, també un salut. I ja està, que sort a finals dels dos equips i que guanyem millor a les semis de després. Doncs, paraules del Max. Paraules del Max, que bueno, tampoc ha tingut una cara llarga. També li donen saludos aquí a la Tricieta, que està aquí vengança, que després segurament si tenim més temps doncs que li farem una entrevisteta, que evidentment és una de les que porta aquí sempre i que ens recolza a diari a tot en el que fem. Moltíssimes gràcies a tots també, els que ens esteu veient des de casa. Nosaltres ara, que anirem a una pausa, tancarem pausa un llarga, moment streaming, pausa llarga. Llarga, tancarem un moment de streaming perquè ha de venir els dos equips gironins, s'han de preparar, hem d'anar a dinar, i recordeu, més o menys, cap a les 5 tornarem a obrir amb la segona semifinals que decidirà l'equip que s'enfrontarà a Haran, que ha passat després del 3-0, doncs en aquesta finalíssima que tindrem el dia demà. No sé si vols afegir alguna cosa. No, ara jo crec, i ho sento molt, ens han tallat. Ens han tallat, però igualment diguem adéu perquè diria que sent. Ah, vale, sí, sí, vale, tornem a estar-hi. Tornem a estar, tornem a estar. A Navas. Ens el Lorenz matarà, el Lorenz matarà. Tu que ets abans de tancar, això, vine, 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 aquí al mig, aquí al mig. No tu, vull, a tu que t'agrada molt els derbis gironins i tota la pesca, mullat, no vull, no vull. Mullat, que no, que t'has de mullar. Ho dic jo, un punto. És el, aquí, és el no papa i la mama, és el papa i la mama. Què vols, SDK o Família Dugur? Recorda que tens samarreta dels dos equips, que si t'han portat un als dos. Jo un cinquè mapa. A mi em diran xaquetero, però tu... Jo vull un cinquè mapa. Vols un cinquè mapa? Si et dona igual que passi. Si hi ha un cinquè mapa, m'és igual. Vale, vale. Vale. Bona resposta, bona resposta. Així m'agrada. Ara sí que sí, nosaltres que ens despedim, farem una petita pausa, bueno, tancarem i després tornarem, com bé ha dit la Novas, a les 5 de la tarda, així que tornem després, nois. Fins ara. Adéu. Bueno, pues aquí una definitiva. Ojito, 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 cats, cats, que va cap endavant, és un 5 contra 3, que està fent SDK, el vídeo que és espectacular de la seva.